Hola, bona tarda a tots i totes. Hem començat, que ja passen quasi 10 minutets de l'hora d'inici d'aquest segon Consell de Barri del Mandat, el barri del Carmel. Benvinguts i benvingudes. Abans de començar, un tema tècnic, per millorar la participació als Consells de Barri i respondre també a demandes que se'ns feien sobre els continguts del Consell i la gent que no pot venir i que vol saber de què s'ha parlat, etc. Estem gravant els Consells de Barri per posar-los a la web del districte. ¿Vale? Llavors, el Consell s'està gravant. Quan feu les intervencions, si algú de vosaltres no vol que el gravi, totalment lícit, doncs simplement aixequeu la mà i dieu abans de parlar, ¿vale? Perquè així doncs, simplement pausaran el vídeo i no us gravaran. Si no ho dieu, que sapigueu que tot quedarà registrat i es penjarà a la web del districte perquè estigui disponible per tothom que no hagi pogut venir al Consell de Barri o que vulgui recuperar alguna cosa. Vale? És la web, sisplau. La web del districte. Però no sé quina és. Doncs, no sé la direcció. També en un dcn.cat / Horta Guió Guinardó. Ho va doble o no va doble? No. Si no, si ho fem, t'ho diem. Jo ara la direcció no sé de com. Quan que poses al Google districte, per mirar, no surt la baixa. Gràcies. Si no, no surt la baixa. Doncs bé, com sabeu, els Consells de Barri són espais on tractem temàtiques, diguem, de manera col·lectiva que necessiten d'una certa discussió conjunta dels veïns i veïnes, i també espais on podeu formular preguntes concretes, no, sobre qüestions més particulars, no? Però sobretot els Consells de Barri també va ser una de les qüestions que va sortir durant el procés d'anàlisi que vam estar fent dels Consells de Barri, no? Són com espai preferent on tractem els temes més col·lectius. L'ordre del dia no l'elabora l'Ajuntament, ¿vale? L'ordre del dia s'elabora conjuntament amb la comissió de seguiment del Consell de Barri, on estan representades les diferents entitats del Carmel. Llavors, és aquest Consell de Barri el que decideix quins són els temes importants, quins són els temes que volen que es tracti el Consell de Barri. Llavors, us explico una mica com anirà, quin és l'ordre del dia que s'ha decidit, ¿vale? com ho farem. En primer lloc, farem informacions del govern, que les farà el Pau González, el nostre conseller tècnic, repàs i retorn de diferents actuacions del barri del Carmel. Un punt així genèric de diferents actuacions que estan en curs o que han de venir. També propostes de millora respecte al funcionament i dinàmica del Consell de Barri i de la Comissió de Seguiment, com us deia, un dels temes, no, que va sortir, no, quan, en aquest procés d'anàlisi que hem estat fent del funcionament del Consell de Barri i de com ens podem millorar entre tots i totes, i també la informació sobre el procés d'elaboració del PAC i del PAM, que com sabeu encara no està tancat, s'han recollit diferents propostes i es tancarà després de l'estiu. Doncs totes aquestes informacions les donarà, diguem, de manera succinta i breu, tot i que no són del tot temes breus, el conseller tècnic, i llavors obrirem un torn de paraula específic només per aquests punts que hauran sortit i que són els que ha demanat la comissió de seguiment que se'n parli. De fet, ja hi ha algunes de les preguntes escrites que heu entrat que fan referència a aquests punts i tindran, diguem, prioritat sobre d'altres. Després parlarem de temes diguem, una mica més a fons que la comissió de seguiment ha decidit, no, que siguin els temes importants a tractar, precisament perquè són temes molt demandats pel barri. En primer lloc, la informació sobre el projecte de remodelació dels locals de Llobregós, que farà la introducció del Frank Pérez, el vicepresident del Consell.
Vale? Després també parlarem sobre el projecte de dinamització de l'espai del ranxo, que ho explicarà el nostre conseller tècnic, la presentació de la festa major del Carmel, que com sabeu doncs, ha de venir, no? I ja que tenim l'espai del Consell de Barri abans de la festa, doncs és una bona ocasió per explicar quines seran les activitats, i al final de tot tenim el torn obert d'intervencions. Doncs totes les intervencions per escrit que ens heu passat, que fan referència a un d'aquests temes, doncs aniran primer, la resta van al final, com sabem. Llavors, excusar també la presència del nostre gerent, que és habitual que estigui al Consell de Barri, que no ha pogut venir, i doncs, completar la presència de la taula la nostra consellera de Barri, del Carmel, i l'Elsa. Doncs, si us sembla, comencem amb aquest repàs de les actuacions realitzades i del futur al barri del Carmel, d'acord? Bona tarda. Bona tarda. El conseller d'urbanista tampoc hi és. No, el consell de barri habitualment qui ve és el conseller d'aquest que porta el barri on fem el consell, en aquest cas el barri del Carmel, la consellera és la Elsa. I estem doncs la resta de l'equip de govern. Molt bona tarda, intentaré ser breu, tot i que us he explicat moltes coses i per tant no prometo ser-ho. Amb el punt aquest informatiu primer, hi ha diferents informacions. D'una banda, la comissió de seguiment va marcar uns quants temes a proposta tant de l'associació de veïns com d'altres persones o col·lectius que estan a la comissió de seguiment i per tant informar una mica de cadascun d'ells l'estat en el que ens trobem. D'una banda, es va plantejar com estava la remodelació de la Rambla del Carmel. Sabeu que en el marc del procés participatiu que vam fer per definir el pla d'actuació del districte, una de les trobades que nosaltres vam plantejar i que per nosaltres és un projecte que haurem de treballar per convertir la Rambla del Carmel d'un eix viari a un eix cívic per les persones, va ser precisament aquesta. Vam fer un debat que entenem que era un inici, una presa de contacte, diguem, amb el tema i que per tant haurem de seguir parlant-ne. No hi ha cap projecte, no hi ha res més concretat que això, però sí que hi ha la voluntat de treballar-ho durant el mandat. Es va començar, el mandat anterior es va fer una visita i d'això, i en tot cas la idea era, vam agafar el que s'havia fet a finals del mandat anterior i ho vam ampliar un dissabte al matí treballant sobre la Rambla del Carmel, les necessitats que hi havia de, d'una banda, relligar els diferents trams de la Rambla que queden tallats i per tant no és una sola Rambla, sinó que en són dos o tres, i això és el que haurem de seguir treballant i jo crec que serà un bon espai al Consell de Barri per poder anar treballant aquests temes. Després hi havia dos temes molt concrets. D'una banda, l'associació de veïns recollint les queixes d'un grup de veïns del carrer Moratín plantejaven la necessitat d'asfaltar el carrer Moratín. Nosaltres aquesta demanda la tenim recollida, que ens va arribar tant directament per part dels veïns com per part de l'associació de veïns recollint aquesta queixa, la vam traspassar al Departament de Pavimentació i en principi està, diguem, a la llista de pavimentacions per fer durant aquest any. No tenim encara un calendari i tan bon punt el tinguem una confirmació del tot definitiva i un calendari el compartirem. La previsió de fer aquesta pavimentació seria carrer Moratín entre Ramon Rocafull i Pantà de Tren. Això són uns 850 metres quadrats i estem parlant d'una inversió necessària més o menys d'uns 27.000 euros. I això en principi nosaltres ho hem col·locat com una de les necessitats de pavimentació del districte i sembla que tirarà endavant durant l'any. En tot cas, quan tinguem més informació, tant amb els veïns directament que ens han fet arribar la recollida de signatures i les queixes, com amb l'associació de veïns, us informarem quan tinguem alguna cosa més. Després hi havia un tema també que era el solar de la Manola, que l'associació de veïns plantejava si hi havia alguna llicència. Estem parlant del solar de la Rambla del Carmel, número 26, em sembla que és,
si hi havia alguna llicència per construir. Nosaltres vam revisar que des del 2013 que es va sol·licitar la llicència d'enderroc no hi ha cap llicència entrada ni demanada ni res, per tant no hi ha cap activitat nova. Després es plantejaven dos grans temes del Carmel, com són les afectacions d'una banda dels tres turons i de l'altra de la modificació del Carmel i entorns. Nosaltres en tots dos casos estem treballant el projecte i també en el marc del PAM i del PAT era un dels temes que volem treballar com a prioritat del mandat. Tenim un districte amb un alt nombre de zones afectades i a més afectades de fa molt de temps i amb uns percentatges de degradació d'algunes zones per causa de l'afectació que volem que això s'acabi, per tant hem començat a treballar totes dues bandes. D'una banda, amb la modificació de l'enginyer del Carmel, hem repassat totes les fitxes de tots els sectors i àrees d'intervenció que hi ha a tota la modificació del PGN del Carmel per mirar d'actualitzar i per tant mirar de posar al dia tant les necessitats com el context han canviat i per tant mirar quines coses ja s'han executat, sigui per part municipal o sigui per part de privats, i sigui, quines potser hem de revisar i ajustar amb calendaris, amb cronogrames o amb necessitat. I pels tres turons una mica el mateix, estem repescant el projecte de la modificació que es va fer l'any 2010. Hem contactat amb alguns veïns que ens hem anat veient amb les diferents zones. Nosaltres entenem que la fase 0, sobretot, que és la que ja s'hauria d'haver acabat, és prioritària poder-ho fer i per tant això és una de les coses que nosaltres ens marquem també com a prioritat. Són grans temes que volem treballar, que volem fer amb els veïns i veïnes i que per tant haurem de seguir treballant tant amb les associacions de veïns dels barris que toquen amb els tres turons com amb la modificació del Carmel i entorns. Després hi ha un parell d'actuacions que sortien al darrer Consell de Barri que també ens agradaria compartir. D'una banda, l'escola Coves d'en Cimany plantejava que hi havia diferents problemes de mobilitat a l'entorn de l'escola. Nosaltres vam fer una visita amb l'associació de veïns que vam fer una passejada pel barri del Carmel i un dels punts que vam anar a veure era l'escola Coves d'en Cimany. Arreu d'aquella visita es va fer una trobada tècnica tant amb serveis tècnics com amb Guàrdia Urbana com amb tots els actors implicats en la mobilitat i el que s'ha fet és un protocol d'actuació per millorar la mobilitat de la zona. Aquestes actuacions, en principi, es senyalitzarà millor tota la zona, el carrer Santuari es senyalitzarà com a zona escolar perquè la gent tingui més prevenció entenent que aquella és una zona on hi ha infants, es senyalitzarà el carrer de Coves d'en Cimany com a circulació prohibida excepte veïns i com a carrer sense sortida. Es posaran una sèrie de fitons per generar un espai reservat com a vorera a la part inicial del carrer, pujant a la mà dreta. Es reservarà un tros per aparcament dels veïns i veïnes i es delimitarà que la resta del carrer no es pugui estacionar per evitar també els problemes de cotxes que queden encallats. I al final de tot es farà una petita actuació en una mini rotonda que hi ha al final a la mà esquerra, per senyalitzar bé que allà no es pot aparcar i que allà no pot ser que quedi un cotxe que impedeixi la normal circulació de la resta de vehicles. A banda d'això, a la plaça Salvador Allende hi havia un pàrquing de motocicletes que impedia que els autocars, els autobusos de l'escola Coves d'en Cimany poguessin fer la parada i la recollida d'infants quan van d'excursió, de colònies o del que sigui. I per tant el que farem és retirar aquest aparcament de motocicletes i senyalitzar com a aparcament d'autobusos escolars. Per altra banda, un tema que també sortia a l'últim Consell de Barri era informació sobre les obres del carrer Mühlberg. Aquestes són les obres que estan en curs, ja s'han fet algunes comissions de seguiment de l'obra. La previsió és que al setembre d'aquest any, al setembre del 2017, estiguin acabades. I a l'última comissió de seguiment ja es va dir que durant el juliol es faria una trobada de la comissió de seguiment per poder fer seguiment, no? L'última trobada abans del final de les obres. La idea és
fer aquesta trobada al juliol amb entitats i amb veïns per poder acabar de fer els ajustos que siguin necessaris i fer el necessari seguiment d'aquesta intervenció. Per últim, un tema que és de darrera hora, en el marc de la modificació del PGN del Carmel i Entorns, hi havia una de les peces que ens han arribat l'última setmana, si no m'equivoco, les darreres setmanes, que estava en trànsit una mica més amunt del rany. Però es creia que era interessant poder explicar al Consell de Barri el plantejament que hi ha. És possible, encara no tenim clar el calendari, és possible que l'aprovació del plenari del districte sigui d'aquí poc, potser juliol o així, per tant, creiem que era interessant poder-vos-ho explicar. Estem parlant d'aquest solar d'aquí darrere, no sé si es veu molt bé, és a Bernat Branci, i no sé si tinc el número. No. Bernat Branci... 38. 38. És la mateixa vorera del Ranxo, una mica més amunt. Aquí és aquest sector 5, és aquesta foto aèria, aquest és el tros, vale? Això és una nova ordenació dels usos, aquesta és la fitxa que marcava la modificació del PGM i que és d'un privat i d'aquí impulsa aquesta millora. Però aquest no és el ranx. No, no, no. Això és una altra peça que està al mateix carrer que el Rancho, més amunt. Bernat Branci amb Ramon Rocafull, més amunt. Vale? És aquest solar d'aquí i aquí teniu una foto de l'estat actual. Ara hi ha una vivenda petita amb jardí i la proposta, aquí és la foto aèria, això és Ramon Rocafull i això és Bernat Branci i aquesta és la pastilla de la que estem parlant. Més fotos, moltes fotos actuals, d'això. La proposta, que és el que marcava, diguem, la modificació del PGM del Carmel, és aquesta. Aquí es veu una mica més bé. La idea és aquesta peça d'aquí seria un edifici d'habitatges, que en sortirien uns 15, més o menys. Aquest espai és una planta baixa més 4, que és igual que el del costat i per tant tapa la mitjanera. Això seria l'habitatge i aquesta seria l'espai de plaça que es guanyaria, diguem, com a espai de plaça pública. Per sota es generaria un aparcament de soterrani d'unes 100 places, que 20 més o menys serien pels habitatges i les altres serien a disposició de l'entorn. Vale? Aquesta és una informació, com us dic, que encara pot ser que acabi d'ajustar-se. En tot cas, sí que creiem que era interessant que el Consell de Barri, com a òrgan de participació més proper al barri del Carmel, estigués el cas d'això, per si el proper plenari del mes de juliol o quan sigui, almenys haver pogut tenir l'ocasió de parlar-ho. I aquesta és una mica la imatge de com quedaria, però bueno, això no deixa de ser una imatge que s'ha d'acabar de polir. Seria aquest edifici d'aquí i l'espai de plaça i a sota de tota la pastilla quedaria l'aparcament. Doncs fins aquí els temes de retorn. Si us sembla, com que hi ha bastantes preguntes que feien referència a això, doncs donarem pas a aquestes preguntes. Si la pregunta que volíeu fer ja l'hem respost, podeu dir, no cal que ho repetiu. Per exemple, Conrado Ramos preguntava precisament per l'estat de les actuacions sol·licitades a Coves d'en Cimany i passatge Ceuta. Sí. Si vols preguntar alguna cosa més, que sí. No ho hem dit. Un moment, que va amb el micro, ¿vale? Espereu que us arribi el micro i així ho sentim tots per fer l'acte i per... Sí, amb l'Eduard i tal, que pensava que si estigués i tal, com estava el tema de la primera actuació, el primer tram del poble de Cimany, que afecta el col·legi. Ens agradaria ampliar-lo una mica més i pavimentar tot el carrer de Cimany, perquè està
ara que s'han fet les actuacions de la poda i tot això de la muntanya, encara hi ha més pedres, més sorra, més restes de vegetació, els cotxes patinen, els forats... És més horrible que abans, que ja ho... El que em recorda és que vam ser la passejada aquesta, no? Llavors, aprofitar aquesta actuació, doncs, per almenys tapar aquests forats i aquestes deformacions del paviment. I després, com estava el tema de l'estudi del passatge Ceuta, i, bueno, es van comentar també altres històries, com eliminar la roca aquesta que tapa l'accés a la pista forestal. En principi, això és una dificultat per un cotxe de bombers, per exemple. Si l'accedir a la muntanya, que cada 3 anys tenim una mitjana de incendi. I això també per controlar una mica els apartaments, perquè el cap de la Guàrdia Urbana, que hi ha mínim de 3 mesos, sí, tot això ja s'ha parlat de l'altra banda, però ampliar almenys doncs, la pavimentació de la resta del carrer, perquè ja, si no, és ja, que hem de fer una trobada dels veïns amb el ciment de pàndols, que ja és una altra, que està fent la estructura, està bé, que és un problema. Vale, merci. Fem totes les preguntes i les comentem després. La Marta Roste volia preguntar sobre el jardí de la Manola. No sé si tens alguna cosa a afegir. Sí, perquè us heu dit que no hi ha permís d'obres, però clar, no és un solar qualsevol, és un solar que té un valor emblemàtic, perquè allà hi va viure la Manola amb una dona antifeixista de les dones del 36 i té un valor psicòlic. A veure, el que té també un valor simbòlic per Calmel és tenir un altre espai verd, lliure de construcció, igual que aquí. La casa aquesta, a veure, el solar, millor tot part, no? Perquè de cases ja n'hi ha moltes. Aleshores, nosaltres el que volíem, vam anar allà, un grup de veïnes i veïns, vam entrar, vam netejar tot el solar, hi havia rates, hi havia molta brutícia, hi havia cellers, allò, deixalles, ho vam deixar net, i ens va durar poquíssim, és a dir, ràpidament la propietat ens va tapiar l'entrada, el solar aquell nosaltres el volíem com a jardí públic, perquè la gent mentrestant doncs l'utilitzés i recordés el nom d'aquesta dona, és a dir, de la Manola, una lluitadora feminista i antifeixista. I una mica doncs, el que reivindiquem, aquest grup de veïnes i veïns, és que això sigui públic, i que sigui per tot el barri i que no s'hi construeixi. Doncs merci. La senyora Maria Esther Rubio ha preguntat sobre diverses coses, però només la resta de preguntes les farem després, però ha preguntat sobre les obres del carrer Mulbert. No sé si vol afegir alguna cosa. Només sobre el tema del carrer Mulbert, eh? Després el torn obert la tornem a cridar. Bueno, sí. Sobre el carrer Mulbert, quería recordar que cuando se hizo ese proyecto, el gobierno anterior había dicho que apoyaría a los vecinos para que el minibús, una vez acabadas las obras, subiese hasta el carrer Mulbert. Entonces quiero recordar a este gobierno que es una promesa que se hizo antes de empezar las obras, que para nosotros es muy importante, porque una de las excusas para que no subiese el minibús era justamente porque la calle no tenía amplitud, porque había coches aparcados, porque no se podía dar la vuelta al final. Y entonces esta es una reivindicación que llevamos desde, bueno, ya lo saben los vecinos, desde hace muchísimos años. Y ahora ya, una vez acabadas las obras, no había ninguna excusa para no permitir que nosotros tengamos derecho también que nos suba un autobús hasta el partido. Queda pendiente, además de esto, una escalera mecánica que rogamos que no lo dejen de lado por más que haya entre las obras, queda espacio para hacerla en el sitio donde los vecinos la queríamos. Se dejó de hacer por falta de presupuesto, todo y porque dijeron que era un caro, pero los vecinos no vamos a dejar de pedir esto.
porque también es una reivindicación de la calle de hace muchos años. Y ha habido unas modificaciones en las obras que están haciendo, porque yo pude participar en los primeros proyectos y he visto que ha modificado una de las montañas, tenía que estar más centrada para ensanchar más la calle, en un trozo donde se estrecha, y la han dejado sin cavar esa montaña, ese trozo de montaña, para que quedara ensanchada la calle como el primer proyecto de la obra estaba previsto. Además, en los proyectos también estaba el tipo de suelo que van a poner, era de otro color, era diferente. Se ha puesto un suelo que no tiene nada que ver con lo que había en el proyecto. Y también quería preguntarles sobre cuando se hizo este proyecto, una persona del equipo técnico del problema anterior nos había informado que se estaba haciendo para aliviar el gran problema de falta de espacio para aparcar de toda la calle Mulberry y de la calle Pasteur, las dos calles, que es de público conocimiento que hay un problema muy grave de aparcamiento, y con esta obra van a quitar aproximadamente 40 sitios para aparcar. Nos habían dicho que se iba a estudiar y hacer un parking subterráneo. Una persona del equipo técnico del gobierno anterior, con entrada por los jardines Ponce, que se llama, donde está la parada del autobús y está el espacio de la Caixa, para entrada por ahí, pero que se conectara con los parkings que están abajo de Josep Serrano, Alberto Llanas, iban a ver la posibilidad que había técnicamente de cavar la montaña para hacer un paso por allí, para poner plazas de parque. Eso a toda la gente de la calle Mulberry y la calle Pasteur nos interesa muchísimo, porque siempre ha habido problemas. No tenemos dónde dejar los coches, no hay plazas de parque en los edificios, no es que no queremos alquilar. Se ha construido, mal construido, sin plazas de parque, edificios de hasta 69 vecinos en esa calle. Por lo tanto, no hay plazas de parking para los que viven allí y en la calle Pasteur. Y ahora nos van a quitar, al finalizar la obra, quedan 40 plazas de parking menos. Nosotros necesitamos una solución a este problema, porque si no, ¿qué vamos a hacer con los coches? Esto también es algo que yo vengo desde el año 2002 pidiendo, pero no sé si no lo entienden. No. A ver si este era uno de los puntos que tenemos, pero luego ya hablaré de otro. Gracias. La senyora Mercè Rodríguez, que volia comentar sobre el tema de tres turons i sobretot el tema massa prop. Bueno, el tema dels tres turons. Què és el de que arribi al llibre, sisplau? No sé, a mi són sense. No, però no queda gravat i llavors tampoc no podem fer el acte. Pues grava. A veure, el tema dels tres turons és que hi ha, i us ho pregunto tot, ja ho heu dit, tindria que estar feta, la zona zero, però hay que tocar-se aquello, però vull dir, quan es toqui els picarà. Ara bé. Quan ja no estiguem, no sé. Exacte, quan l'hagi empalmat, però bé, no sé què ha de parar, no, la casa cremada. Aquesta senyora que reclama parkings, jo tinc la solució. Perquè ho estem patint amb el Sergi Roc i Pont Rubià. És algú inaudit el que està passant allà. A la nit hi ha cues i cues de gent que es pensa que la muntanya és elàstica. Clar, venen els de Mulberry i venen els de Pasteur. Allà en aquella muntanya ja està degradada, i només falta tota aquella gent donant tombs. Mira, la setmana passada va haver el punxament de 16 cotxes entre Marçal Roc i Pont Rubià. El tercer dia va haver-hi el rebentament
d'una carrotxa per prendre-li quatre eines als carrotxes. El tercer dia d'aquest tercer dia van entrar per un solar del carrer Font-Rúbia, el número 5, que és un solar particular, i van entrar en el número 3, perquè aquest solar particular ni l'Ajuntament el cega, ni el cega l'amo. L'Ajuntament sap qui és l'amo, perquè l'amo m'ha vingut a preguntar a mi que quin era el seu solar. I jo el vaig portar al seu solar i li vaig dir, mira, és aquest. Venia amb un xicot de Sud-amèrica, suposo que li volia fer pelar allò, i quan el xicot devia veure allò, allò no s'ha pelat. La qüestió és que el que ha pagat el patos o el número 3, perquè el que no li han fotut, li han rebentat. I és per culpa d'aquest solar. Aquest solar se li carrega l'amo i es cega. Després, no tinc res contra ells, venen aquí a guanyar-se la vida, però per aquest solar és un camí cap al Parkway de tots els pakistanesos que porten barrets, però és el caminet, aquest solar. Llavors, tu vens de nit i no saps qui és. Ara, en aquest mateix carrer Font-Rúbia, disculpeu, en el solar que era Pilar, tu me diràs, sí. 9, 7, 7 i 9 era vostre sí, solar. Sí, era el solar. Sí, en el solar que era número 7 i 9, on aquests senyors d'aquí darrere varen ser expropiats fa uns anys, podríeu, si volguéssim, i no costaria 65.000 euros com el lloguer de Gràcia, amb molt més. Jo crec que amb un milió de passeig allò està solucionat. És un solar, es tira el que vam fer posar perquè no baixessin les terres, es posa allà una màquina que vagi a pilonar i que els veïns, mentre esteu fent les obres a Mulberg, mentre s'acaba o no s'acaba, perquè vosaltres penseu que serà juliol, però serà quan serà, és a saber, no paguem el pati nosaltres, perquè clar, pugen veïns emprenyats, i aquests que punxen les rodes són veïns de fora emprenyats, perquè no troben prestat. Altra cosa, fins ara, us diré que fins fa 3 mesos pujava la Guàrdia Urbana, a darrere veies els Mossos d'Esquadra, després pujava en una parella amb moto. Collons, no puja ningú. Ara no puja ningú en aquella muntanya. Ni va cridar els Mossos quan el punxament de roda i van trigar 2 hores en venir. 2 hores. Crides perquè hi ha un cotxe mal aparcat perquè se t'ha aparcat a la porta i la grua no se'n pot endur perquè no pot entrar. Sisplau. Allò és un coll d'embut. No és un coll d'ampolla. El Fernando, d'on està? Ni de Perpido. No, l'altre Fernando havia vingut. Ha tingut que sortir, ha tingut que sortir. Allò és un coll d'embut. Mireu, si entres i trobes algú que surt, ja no es pot. No es pot. De cap de les maneres. Però la problemàtica no està en això. Allà hi ha una escola, Fàtima, que té nens. Aquesta escola depèn en part de la Generalitat, que té nens de famílies desestructurades. Però entre aquests nens, hi ha nens amb deficiència cerebral que els porten en cotxet perquè el que ve a buscar-los no pot pujar. No pot. I tenen que baixar els nens en carrets cap a baix, cap a santuaris. Si puja un cotxe, no hi ha cera per pujar el nen que li han d'anar aguantant el cap mentre se'l baixa pobrets perquè se'ls hi va de canto, ni hi ha a l'altre cantó un lloc
perquè estan els nostres apartats. I mentrestant, un que vol pujar i l'altre que vol baixar. Llavors, això, el servei tècnic, altra cosa, ella demana que feu un forat allà a la muntanya. Deixa't estar. Mentre es fa la cosa del govern, sisplau, traieu els pitons d'aquest passeig i que la gent al vespre, ja no dic de dia, al vespre pugui aparcar en el passeig de les Palmeres. Doneu oportunitat. Hi ha lloc. M'estic explicant? Allò com que la mica es fixo de cara no sé si. Vull dir, traieu un fitó i a la nit, de 7 del vespre a 7 del matí, que la gent pugui allà aparcar material, s'havia aparcat. Clar, mentre es fan les obres, solucionen la quantitat. Allà a Marçal Roca estem angoniats, col·lapsats. Mira, bueno, els terres degradats, la meva casa sembla que hi hagin afusellat en companys, perquè quan la gent vol sortir d'aquell terreny que no està asfaltat i que la gent aparca normal, pam, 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 les rodes, tas, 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 contra el meu mur. És com, com un mur de fusellament. Ai, bueno, espero que hàgiu pres nota del solar del 7 i el 9 i que no envieu la Guàrdia Urbana i els tècnics. Si envieu els tècnics, perquè mira, fa 4 dies va venir un dels arquitectes que havia estat a l'Ajuntament, que ara s'ha jubilat, i venia amb un altre. Perdó, intentem fer les intervencions una mica més breus, perquè aquí no puc. Molta cosa a dir, però si tothom fa intervencions tan llargues no podem parlar tots i totes i per tant concretar una mica més. Sí, és que jo sé que qui ara dirà es caguen a la cera. Jo no tinc la cera. Se'n caguen a la porta. No, vale, bueno. Tenim cotxes abandonats a la zona. Calla't bé. Ni ve ningú ni nota de los cotxes abandonats en la zona de fa més d'un any. No sé com tens la cera. Oh, xata, per això sobren diplomats i ràpid. Si no puc, carinyo, un any i mig els cotxes allà. Hi ha més veïns que volen intervenir, sisplau. Sí, però és que diran que se'ls hi fan caco. I a mi se m'hi fan a la boca. Alguna cosa més? Sí. Va, ràpidet, sisplau. Del que hem parlat, de Marçans en Roc, no de la resta. Bueno, ja està. Que no vull saber res de l'Urbana. Que no m'envieu a l'Urbana. Que quan vieu, si es pot fer això que demano del solar número 7 i 9, que es pugui aparcar allà, i el dels iaios, vull estar present. Perquè l'Urbana em comença a fer uns nyaps allà, perquè l'últim nyap va ser una idea que no l'explicaré perquè era una merda. Ja s'ha entès, de veritat. Ho hem apuntat tot, queda gravat, perquè està en l'acte i s'ha entès perfectament. La senyora Montallero, si vols parlar del tema del carrer Moratí. Què passa? No fa risa. Yo, Pau ya ha comentado un poquito del tema este de la calle Moratín, pero quería comentar un par de cositas que, sobre todo, en la acera de la derecha hay dos postes de luz en medio de la acera que, vamos, para ir con el carrito o para ir con una silla de ruedas, no tiene guasa. O tienes que bajarte la acera, no puedes bajar por los postes, o sea, un poquito de drama, eso yo creo que tendría que solucionarlo de una forma u otra si alguien le da la boca a todo. Porque. Ponte el micro cerca, porfa. Supongo que eso, si hace
si hacen esto del asfalto, tendría que, ya que hacen la obra esta, que tratar de solucionarlo. Porque si no va a quedar aquí en el espacio y no vamos a solucionar nada. Hacen el asfalto, bueno, algo hemos mojado. Sobre las cacas de los perros ni comentar. No entra ahora. El Titicán del Carmel. Y, el, y también el rancho. También se habla que se ha apuntado al Titicán del Carmel también el rancho. Sobre el rancho tenemos un punto luego. Bueno, pues nada. ¿Vale? Nada, quería comentar esto, que llevamos ya un tiempo así y nadie nos ha dicho nada hasta ahora que hemos hablado. Muchas gracias. Escolteu, se m'ha oblidat una cosa i la tinc que dir perquè me l'ha demanat la directora de l'escola de Fàtima. Com que no poden atrevessar... No, un moment, lo de l'escola de Fàtima després. Només del... No, és l'escola, és... Ah, és sobre els que s'explica. Sí, són els temes que ha dit la comissió de seguiment que havíem de parlar de forma prioritària. Després, al final, hi ha un torn obert per si volem parlar d'altres temes, d'acord? Vale. A veure, intento respondre, hi ha algunes coses que, és a dir, tot ho hem anat anotant i queda en l'acte. Avui t'acompanyen diferents serveis municipals que recullen també tot el que va sortint per mirar quines són les millors actuacions o per resoldre tots els problemes o propostes que surtin. Respecte al tema de coves d'Encimany, ho apuntem i ho mirem. La proposta que hi ha ara sobre la taula és una actuació de senyalització i de canvi d'elements de, per exemple, també es canvia el pas de vianants del carrer Santuaris, es fa tot un seguit d'actuacions amb senyalització i el tema dels fitons. No està previst, crec, en aquesta actuació el tema de l'asfaltat, ni tots els temes que també afegies, que això no vol dir que no s'hagi de fer, vol dir que aquesta actuació, com que enteníem que era una prioritat, el tema del moviment dels infants que van a l'escola i la seva seguretat, és prioritària, enteníem que calia fer alguna actuació urgent i farem el tema aquest de senyalització, del canvi del pas de vianants, de l'habilitament de l'aparcament per a autocars i això. El tema del solar de la Manola, totalment d'acord que no és un solar qualsevol, de fet el que es va plantejar és, per això hi havia el neguit de si allà hi havia alguna previsió de construir o no i per això hem revisat la informació que les tenim disponibles i per això la donàvem. En tot cas, nosaltres totalment oberts a buscar solars o espais que siguin nostres per poder-ne fer un ús comunitari o per fer de mediadors entre la comunitat i la propietat. En el cas de solars privats sí que nosaltres tenim la capacitat de poder fer mediació, no de poder impulsar altres coses. Sí que hi havia algunes propostes de solars per fer-hi activitats amb el marc del Pla Buits que no es demanaven per la orografia dels solars, com per exemple el carrer Lisboa al costat del CAP, allà hi havia el solar del Pla Buits que va quedar buit, valga la redundància, perquè no sigui una utilitat pràctica. En tot cas, totes aquestes propostes, com per exemple el dia de la comissió següent també va sortir el solar de Gran Vista en Conca de Tremp, el que fa cantonada, per veure si es podia cedir a l'Associació d'Alumnes de Ferran Tallada per fer alguna activitat d'or o alguna cosa així. Nosaltres, en línies generals, totalment d'acord en donar-li usos comunitaris als espais, però bé, mirem cas per cas, els que siguin nostres ho podem fer amb mitjans sensacions o així, en el cas que no hi hagi una previsió d'actuació en poc temps. Tot el tema del carrer Mulberg, com dèiem, la previsió de l'obra és acabar al setembre i fer una comissió de seguiment de l'obra al juliol. Hi ha hagut modificacions del projecte, en part perquè s'han anat fent tant la comissió de seguiment del projecte com la comissió de l'obra i s'han anat plantejant canvis. I per tant, jo el que diria és aneu a la comissió de seguiment de l'obra del juliol, plantegeu tots aquests dubtes més concrets i mirem de treballar-los. Amb el tema del bus de barri, el que farem en general és ara s'està desplegant la nova xarxa d'autobusos, que serà un canvi en el model de mobilitat en superfície a la ciutat. Quan estigui tota ja mapejada sobre la ciutat, es farà un replantejament de les zones que no queden cobertes per línies H i línies B baixes i veure com amb línies convencionals o línies de bus de barri s'han de cobrir aquells espais que no queden coberts.
La previsió és que durant el 2016 farem el procés d'acabar de definir les línies que queden de la nova xarxa de bus i per tant podrem començar a veure aquelles actuacions pendents d'altres línies que reguin, no? Que apropin a la ciutadania en aquesta xarxa d'altres prestacions. El tema del Mar Sant Roc, totalment d'acord que és una de les zones prioritàries d'actuar, el Fernando ho sap perfectament, ho hem traslladat a tots els espais pertinents, apuntem tant els cotxes abandonats com el tema dels... Nosaltres, com a proposta inicial del pla d'actuació del districte, marcàvem avançar amb el planejament dels tres turons i posàvem com a espai on havia de començar precisament a actuar era la zona de Mar Sant Roc i aquella zona perquè veiem que era urgent actuar-hi. Això nosaltres estem acabant de definir quines seran les actuacions que farem aquest mandat. A dia d'avui encara estem definint i s'haurà d'anar al plenari tant del districte com de la Casa Gran per aprovar els plans d'actuació i en tot cas tindrem ocasions d'anar compartint què hem de fer aquest mandat a la zona. Sí, però per lo de l'aparcament no necessiteu un ple. No, però això ja t'he dit no, que ho mirem. No. No, i amb els cotxes abandonats tampoc necessitem un plenari. Amb els temes així concrets t'he dit que ho mirarem amb els serveis implicats, Guàrdia Urbana, serveis tècnics, amb tots els agents municipals que siguin pertinents i amb l'altre vessant, diguem, ho podrem anar compartint més endavant perquè el dia d'avui, i ara explicarem com està el tema del pati del PAM, el dia d'avui no tenim la concreció. El tema del carrer Moratín, el que fem és, rebent la petició tant vostra com de l'associació veïns que el carrer necessita una millora i que entenem que la millora no és només l'asfaltat, però sí que veiem que és necessari fer l'actuació de l'asfaltat. És per això que nosaltres ho plantegem als serveis de pavimentació i que en principi és el que es farà. La diferència econòmica entre fer l'urbanització total o fer la pavimentació són diversos milers d'euros. Això és el que nosaltres farem o intentarem fer segur aquest any 2016 és aquesta actuació d'asfaltat i pavimentació. Un tema de zones verdes, o sigui, tant el planejament que hem explicat de Brancy, evidentment aquesta actuació s'està ajustant al que marca el PGM, en aquest cas la modificació que es va fer al Carmel el 2010. Aquesta modificació planteja la possibilitat de construcció d'habitatge allà de manera, òbviament, conforme a planejament i el que ens fa guanyar és una plaça pública que ara mateix és un solar tancat i passarà a ser una plaça, diguem, doncs, pot ser similar, no?, amb un tancament a la nit com es fa, per exemple, a la placeta Lugo, no?, però que quedarà doncs, amb la vegetació i oberta al carrer. O sigui, el privat té l'obligació de cedir aquest espai. Encara que si pot, el planejament li permet construir a canvi de cedir aquest espai lliure que es guanyarà com a plaça pel carrer molt a prop del ranxo. Són habitatges privats, per això, no? Sí, és un privat que fa promoció hi ha un petit habitatge que estava afectat i llavors el PGM, la modificació que feia era consolidar un espai lliure que ja existia, sabem que els espais lliures són molt escassos al Carmel, com que aquesta zona no estava construïda, doncs el que feia era consolidar-la com a zona verda, de manera que quan un privat hagués d'executar aquest planejament, hagués de cedir obligatòriament aquesta zona verda. Aquí és una mica el que preveia la modificació del PGM. Aquí hi ha la part que estava afectada, que és aquesta vivenda que existeix ara,
i això és la previsió de tenir una edificació i una, plaça. I aquí, si veieu aquí, habitatges afectats, un, i habitatges nous previstos, aquests vora els 15 que deia. Per tant, és el que s'està fent ara és desplegar el que preveia la modificació del, PGM. Del, sí, com o sigui que el PGM el podria modificar segons... No s'ha modificat, el PGM. El que s'ha fet això, el PGM del 2010 preveia això, i ara un privat ha comprat el solar i es desplega la previsió que hi havia. No, no es canvia res del PGM que hi havia previst, sinó que s'executa allò que estava previst a, la modificació. Doncs... passem als, següents temes que havíem acabat la comissió de, seguiment sobre el, PAD i el PAM i també sobre, la millora dels consells de barri. Sí, aprofito perquè m'he deixat un tema dels postes d'enllumenat. Això s'està treballant en diferents línies. D'una banda s'està mirant si es pot, mitjançant canvis a les ordenances fiscals, intentar apretar a les distribuïdores telefòniques d'enllumenat tot el que sigui per que tinguin més obligacions a l'hora de mantenir i d'arranjar i no tenir aquest bosc de pals, de llum, telèfon i coses. Això per una banda, i després el que s'ha fet és s'ha recollit de tots els districtes, tots els barris, totes les afectacions relacionades amb les companyies distribuïdores i s'ha creat una comissió de tot l'Ajuntament per poder negociar amb les distribuïdores d'una manera més forta, que, no? Tot l'Ajuntament amb tots els temes diferents que tenim en cadascuna de les empreses, que no cadascú amb el tema concret del carrer no sé què, el carrer no sé què, el carrer no sé què, sinó que s'han agrupat i la idea és treballar-ho tot conjuntament. Després, dos temes. Si recordeu, els que vau assistir a la darrera sessió del Consell de Barri, vam fer un treball per mirar quines propostes tenien de millora dels consells de barri, de la comissió de seguiment, de com podia això que fem avui la tarda funcionar millor. Teníem el suport d'una cooperativa que treballa en temes de participació, que ens ha fet un informe que una mica per garantir aquest retorn d'aquella feina que vam fer fa uns mesos i que es vegi, diguem que no va quedar en saco roto, volíem aprofitar per explicar-vos una mica les, conclusions que sortien. Pel que fa, ells es fixaven en diferents temes, aniré intentar repassar una mica ràpidament. En temes de contingut es detectava que hi havia les diferents expectatives de diferents actors que ens trobem al Consell de Barri, alguns que volen parlar de temes molt concrets i personals i altres que volen parlar de temes més generals de barri o de comunitat. I per tant això, aquesta diferència d'expectatives pot generar alguna disfunció en el, propi espai on ens trobem tots amb expectatives diferents. Una de les coses que sortia dels 11 consells de barri i les 11 comissions de seguiment era la demanda de informació de pressupost, inversions i tot el que fa referència a les partides econòmiques adaptada, que es pogués llegir en clau barri i no només en clau districte. Això s'està treballant, sí que és difícil perquè és molt fàcil ubicar. Si es fa el tema al carrer Moratín, s'ubicarà al barri del Carmel perquè és molt fàcil detectar on està el carrer Moratín. Hi ha tota una sèrie de partides econòmiques que l'Ajuntament gasta i fa despesa que no són tan fàcils d'ubicar per barri. En tot cas, s'està treballant amb l'àrea de recursos de poder facilitar al màxim aquesta informació de la informació pressupostària econòmica per barris. Temes que ens plantejaven en aquesta cooperativa era millorar la, comunicació, fer més àgil les respostes i buidar, ells ens plantejaven buidar progressivament el Consell de Barri els temes més particulars de les queixes més de manteniment i donar a conèixer tots els canals de comunicació i de, informació i queixa que té l'Ajuntament de Barcelona, donar-los a conèixer perquè no calgui esperar 6 mesos al Consell de Barri per a dir que la rajola o l'arbre o no sé què o la farola no funciona, sinó que donar a conèixer tota la sèrie de mecanismes, tot el civisme, la voluntat ciutadana, tots els mecanismes que hi ha a disposició de la ciutadania. Un dels temes que també sortia era intentar no repetir eternament els temes i per tant garantir que hi ha mecanismes de seguiment i de control i que hi hagi eines clares, no? Que la gent pugui veure què es parla, què es treballa, què es decideix, que tot això que quedi molt clar per a intentar no repetir i reiterar els temes sempre. Després, en aquesta línia nosaltres estem treballant un protocol de gestió de les respostes. Per tant, que tota la informació que surti de cada consell de barri
entre la direcció de serveis de les persones, per tant, la tècnica de barri de cada barri, la direcció de serveis tècnics, la guàrdia urbana, mobilitat, tots els agents, parcs i jardins, tothom que ha de prendre cartes en els assumptes que van sortint, que tinguem clar, no?, quin és el protocol d'actuació en cada cas. En temes de comunicació hi havia algunes propostes, com per exemple posar l'ordre del dia al cartell, que això en l'anterior ronda de consells de barri ja vam intentar fer-ho, no me'n recordo si el Carmel ho vam fer o no, però en tot cas aquest cop sí que ho hem fet a tots els barris perquè la ciutadania vegi de què parlarem i pugui venir una opinió formada abans de la reunió i que no sigui un atracament, diguem, aquí al moment. Es plantejava també millorar la devolució dels temes al propi Consell de Barri, es plantejava pujar les actes a temps, això en l'anterior ronda ja vam pujar-les en un mes o dos en comptes dels 6 mesos, i ara amb la idea de fer gravacions en comptes d'actes literals, la idea és penjar-la en una setmana o dues, l'acte visual com a mínim que ja estigui disponible. Una altra proposta que ens feien era fer una eina de difusió que expliqués què és el Consell de Barri, per què serveix, que s'hi pot trobar la ciutadania, perquè és interessant venir, que és l'audiència pública, una mica diferenciar els diferents espais que tenim de participació ciutadana, explicar cadascun de què va i poder donar-los a conèixer. Una cosa que ens plantejàvem per millorar i augmentar la participació en consells de barri era fer un mapa d'actors rellevants al barri, per tant mirar una mica qui som a la sala i qui som al barri i mirar qui no està venint, no? Llavors veure quins actors del barri del Carmel no se senten interpel·lats quan fem les convocatòries del Consell de Barri i mirar si és perquè no volen, que és totalment lícit, i aleshores si els arriba la informació i decideixen no venir, fantàstic, però assegurar que aquests col·lectius que podem trobar que no estan venint, que tinguin la informació, que sàpiguen que hi ha alguna eina com el Consell de Barri on poden venir i plantejar tots els temes que vulguin. Es plantejava, amb el que fa tot estructura i funcionament, fer més freqüents el Consell de Barri, però la pròpia cooperativa ja ens deia que era molt difícil fer-ho en un districte com el nostre, que tenim 11 barris, quasi 12, i per tant ells mateixos ja veien que era interessant augmentar la freqüència, però marcaven aquesta dificultat de fer-ho a l'any 2016 a Horta Guinardó. També deien que augmentar la freqüència volia dir augmentar els recursos per gestionar les queixes, les propostes, tots els temes que surten, poder-los canalitzar bé. Marcaven el tema de millorar la relació entre els consells de barri i la resta d'espais de participació que té l'Ajuntament, que no siguin tot de coses aïllades, sinó que hi hagi una relació entre ells, que no siguem els mateixos que anem a l'audiència pública i diguem la mateixa cosa, que anem al Consell de Barri i diguem la mateixa cosa, que anem a diferents espais i anem repetint els temes, sinó intentar diferenciar que cada espai serveixi per una cosa i que tothom tingui clar ben bé per què serveix cada cosa. I per últim, es plantejava millorar el funcionament de la comissió de seguiment, que això és un debat que també va sortir a la comissió de seguiment de l'altre dia d'aquí del barri del Carmel, i la cooperativa plantejava que la comissió de seguiment pogués tenir un pla de treball, més enllà de reunir-se dos cops l'any per preparar l'ordre del dia dels dos consells de barri, es plantejava que pogués tenir un ordre del dia amb temes rellevants del barri i que els pogués treballar autònomament, diguem, com a espai de seguiment dels temes rellevants. Vale. I pel que fa al PAM i al PAT, com sabeu, vam fer la recollida de temes prioritaris a l'anterior Consell de Barri, es va obrir un procés de participació tan presencial, amb vora 300 cites presencials a tota la ciutat, com per internet a la web de Civit Barcelona. Ara s'ha recollit tota la informació i s'està fent un primer buidatge de les 1.500 propostes que hi havia al districte d'Horta-Guinardó. S'està passant un document més digerible amb unes 130 actuacions. La idea és que aquelles propostes que són reiteratives o contradictòries s'intenten anar ajuntant o buidant. Això ara, la idea és treballar-ho a nivell de grups municipals, perquè com sabeu el pla d'actuació del districte l'aprova el plenari del districte, per tant hem començat a treballar amb els grups municipals per poder arribar a un document que sigui de consens fruit de tota la participació veïnal que hi ha hagut, i les propostes tant del govern com dels grups municipals de l'oposició, i el mateix a nivell de ciutat. La idea és que just abans de l'estiu, el juliol, o just tornant de l'estiu al setembre, hi pugui haver els plenaris d'aprovació tant del pla d'actuació del districte com del pla d'actuació municipal.
teniu alguna pregunta sobre, només sobre això, eh? Sobre els consells de, sobre el funcionament dels consells de barri i sobre el PAD i el PAM. Que tenim una partida pressupostària aproximada, no sabem si encara podem activar, però que sembla que això aniria cap aquest any, d'uns 27.000 euros per fer front a aquesta qüestió. No hi ha res barat. Si podem, paraules sobre aquests temes, sobre el funcionament del Consell de Barri, sobre el PAM i el PAD. Jo el que vull dir és molt curt. Momentet, que li arribi el micro. Yo tenía la palabra pedida para el tema de urbanismo. Sí, pero eso va al final. Son... Vale. Yo no les volia dir perquè jo tinc un problema. Per assistir al Consell de Barri, al carrer Llobí, que és el carrer Pasteur, informen els números anaixos, els números parells no, perquè pertanyen a l'altre Guinardó. Aleshores, aquí esteu parlant de que el Carmel també és Horta Guinardó. Llavors, ja no sé si és que ara s'ha reunificat tot el Consell de Barri aquí o perquè jo vaig anar una vegada per al carrer Maestro Serrano. Sí, podem informar, només vull saber això, sisplau. I aquí, també? Sobre aquest tema específic, del Consell de Barri i del PAM. Aquí hi ha una qüestió sobre el PAM. En el PAM 2000, se llamará el 2016, el 2017 o 2020, porque ya ha pasado un año de que estáis gobernando el nuevo ayuntamiento. Nosotros queremos, yo quiero manifestar que en la propuesta que se ha dicho aquí del PAN nos salen dos cosas importantes. Se han mencionado de pasada lo de la rampa del Carmelo, que ya estaba pedido por escrito y con firmas cogidas. 3.000 firmas cogidas. También estaba pedida, y lo digo ahora porque atención a la situación que se nos acerca, atención a la situación, cómo funcionan los servicios sociales del distrito. No digo ya del barrio, del distrito en el que estamos incluidos. Porque habíamos pedido una residencia también en el equipamiento del PAN anterior y creo que vale la pena seguir pensando sobre eso. Por tanto, por eso digo que en el PAN es la propuesta que yo en concreto sigo haciendo, porque se recogieron firmas y se entregaron a Elsa Blanco y a Cruz, cuando estaba en el PAN, hace ya años. Luego quiero decir, manifestar otra cosa en concreto. En la cuestión del PGM del 2010. No se ha mencionado la segunda fase de la calle Llobregón, que es desde Fasterrán hasta el COE. Ahí hay un cuello de botella que venimos reivindicando y que firmé yo junto con otros alcaldes para que se hiciera ya en la segunda fase. Fernando, la intervención era sobre el proceso del PAM y el PAD. Las propuestas se han ido recogiendo, ¿vale? Y todavía no está cerrado el PAM y el PAD. No, pero ¿vale? Lo que estoy proponiendo es para el PAM, para la propuesta. Sí, pero la recogida de propuestas ya se ha hecho. Ahora está en proceso de valoración y estas propuestas que tú estás comentando precisamente han salido durante el proceso, la Rambla del Carmel, Obregós, etcétera. Son todo cosas que se están valorando y se hará un retorno de cómo va a quedar el PAD. La intervención era, como por ejemplo preguntaba esta señora, sobre el Consell o sobre el proceso del PAM y PAD. Que si tienes alguna pregunta específica sobre algún punto, eso lo podemos hacer después, pero no sobre el proceso, Fernando. Sobre el proceso de cómo tiene que funcionar el Consejo de Barrio,
es que como yo no he dejado un daño de participar en la vida pública de este barrio, no estoy suficientemente informado de cómo funciona ahora. Lo que sí sé que esa cooperativa que habéis mencionado, cuando se hizo la reunión de los tres Turón, que sí que vine, que sí que vine. Allí se quedó que mandarían un acta a todas las personas que habían intervenido y yo no he recibido ninguna letra. Entonces, no sé a quién se le manda, si se le manda solo a los que tienen internet o a los que no tenemos, no se le manda. Pero de todas maneras me da igual. Este es el funcionamiento, pero que se diga que se cumpla. Pero que se diga que se cumpla. Que se cumpla en este mandato lo que se va a hacer y lo que se va a cumplir. Yo entonces intervendré en las cuestiones generales, luego para puntualizar una cosa. Gracias, Fernando. Había otra intervención sobre el PAN y sobre el PAN y el PAN y el Consell de Barri, ¿eh? He comprendido. El Consell de Barri si os puedo pedir que utilice el tablón del ayuntamiento para anunciar por favor las reuniones, así mismo las asambleas públicas que solo ponen las de Ronda y Garrot. Quisiera saber si aquí se hacen reuniones, asambleas públicas, porque hace desde no sé cuándo que no se han hecho más en esta biblioteca asambleas públicas. Tenía entendido que era cada 3 meses, pero aquí no la vuelvo a hacer. Y el Consejo de Barrio pone los carteles en las paredes, la gente las quita, los carteles. Para eso tenemos un tablón de anuncios en la esquina de la calle Mulberg con gran vista, donde lo único que hacen es poner de verdad mucha información, pero que no nos interesa demasiado, porque la gente lo pinta, lo tapa. ¿Por qué no mantenemos bien ese tablón? Y allí anunciamos las reuniones que se hacen, y además yo no entiendo por qué funcionan las asociaciones de vecinos, consejo de barrio, luego se hacen plenarios, luego asamblea pública, era lo que estaban diciendo. O sea, esto lleva a una confusión que el ciudadano no sabe dónde está su sitio para participar. Ustedes, que son un gobierno que tanto apoyan la participación del ciudadano. Además, las asambleas públicas en Ronda y Garrot se hacen a las 6 de la tarde y aquí se hacen a las 7 de la tarde. La última en Ronda y Garrot era a las 6. ¿Por qué no se puede hacer aquí a las 6 de la tarde también? A ver, no. ¿Tenemos que participar en 5 sitios diferentes? ¿No lo anuncian en el tablón? Yo creo que los gobiernos anteriores que no hablaban tanto de la participación ciudadana, en este sentido lo tendrían mejor. Vale, sobre los consells, sobre los consells de barri, bueno, ha marcado la señora que lo había preguntado. Se hace difusión tanto por medios digitales, en la web del distrito, etcétera, pero como es muy importante también la difusión presencial, sí que se enganchan carteles en todo el barrio avisando que hay consell de barri. El consell de barri se realiza aproximadamente cada 6 meses. Ese es el espacio de participación, como explicábamos, con los temas más de discusión colectiva. Luego están las audiencias públicas, y las audiencias públicas son de todo el distrito, y ahí sí que no tienen orden del día, porque es simplemente las preguntas concretas que quiere hacer la ciudadanía al gobierno del distrito, pero sin orden del día. En cambio, en los consells de barri sí que se trabaja un orden del día previo con las entidades del barrio en cuestión, porque son ellas las que deciden cuáles son los temas importantes o que requieren debate colectivo en el barrio para poder tratarse. Entonces, las audiencias públicas son de ámbito de distrito, y lo que estamos haciendo es que vayan rotando de diferentes barrios precisamente para facilitar la participación, para que puedan participar diferentes vecinos, en lugar de hacerla siempre en el mismo lugar, porque ya que son un órgano
que sirve a todo el distrito, pues que se pueda pasear por los diferentes barrios del distrito para que la gente lo tenga más fácil. Los consells de barri sí que son fijos y se realizan en cada barrio aproximadamente cada 6 meses. Y ahí en los consells de barri también se pueden formular preguntas que no estén en el orden del día, pero como explicábamos al principio, van al final, porque ahí en el consell de barri sí que hay un trabajo previo con las entidades que son las que deciden qué temas prioritariamente se van a tratar. ¿De acuerdo? Una petita concreta, el barri del Carmel hi ha 1.765 porteries i s'han enganxat 850 cartells. Més o menys són la meitat de les porteries de cadascun dels barris els que l'Ajuntament posa el cartell i es fa d'una manera distribuït-ho més o menys equitativament per poder... Un segundo, por favor. Més o menys es posen a la meitat de porteries perquè i distribuïdes de tal manera que es cobreixi d'una manera més o menys equitativa tot el barri. Aquí hi ha un tema, amb el tema dels taulells d'anuncis municipals, quan es pot per dates sí que s'anuncia. El tema és que els taulells d'anuncis municipals hi ha 2 dates cada mes que es pengen els cartells. No es van penjant recurrentment, sinó que es pengen 2 cops al mes. Quan tenim els cartells a temps per poder-los penjar, es pengen, però quan no, no es pot. Però sí que es fa, tant amb les audiències públiques com amb plenaris, sí que es pengen sempre amb tots els taulells. Amb el Consell de Barri, depèn de la data del Consell de Barri, de la data del Consell de Barri i de la data de penjar la cartelleria als stands. Molt bé, doncs si us sembla, continuem amb l'ordre del dia. Sí? Molt breu, sisplau. Sí, no un momentet, que t'arriba el micro. No, només fer un apuntament. Clar, el problema que tenim amb els consells de barri és que jo entenc la vostra intenció de posar l'ordre del dia en el cartell, però això el que fa és que el podem avisar amb tan sols una setmana o menys d'una setmana d'alteració, que crec que és el problema que hi ha. Es guanya una cosa i se'n perd una altra. Però com són dos cops l'any, des del punt de vista que meu, ja no l'assoleixament, sinó meu, com a Pau, potser sí que seria millor posar-los amb més antelació encara que a l'hora del dia no hi figués. És un suggeriment. Aquí ho apuntem. Nosaltres el que estem treballant és per garantir que entre la comissió, al final la comissió de seguiment es pot fer quan es vulgui, per tant el que estem intentant és que la següent puntada del Consell de Barri, la comissió de seguiment i el Consell de Barri, les dates estiguin prou separades com per poder treballar l'ordre del dia amb temps, que surti el cartell i que el cartell es pengi en una setmana de 10 dies. Perquè igualment, si els pengem molt abans, tampoc tenen efecte massa amb la ciutadania. Jo pensava que anaves a puntualitzar una cosa que jo crec que de les preguntes que ha fet també era important, que és que el Consell de Barri és un espai municipal on la ciutadania i el govern i la resta de grups municipals interactuen. L'associació veïns és un espai autoorganitzat dels veïns i veïnes que volen que s'agrupen per defensar els temes d'interès del barri, que és molt important separar-ho. L'associació veïns és un espai autònom i que ells t'explicaran millor que jo com funciona. Els consells de barri, les audiències públiques, els plenaris, tot això és dins l'estructura de l'Ajuntament, els mecanismes que té l'Ajuntament de relació amb la ciutadania. Perdó, consell de barri, 2 a l'any? Sí, com a mínim. Els plenaris, 1 cada 2 mesos? Correcte. Els dilluns o els dimarts? Però això, si vols, després ho parlem. Doncs ara sí, passem als temes de fons que havia comentat la comissió de seguiment o participar en diferents entitats. Comencem pel projecte de remodelació dels locals de Llobregós. És un tema que ha sortit molt ja als consells de barri amb les diferents reunions que hem tingut amb les entitats, la necessitat d'un espai pel Carmel. És un espai molt demandat, que actualment era un punt de neteja, el qual està bastant degradat, però el que volem treballar és la seva recuperació durant
durant aquest mandat perquè estigui a disposició de les entitats del barri del Carmel, que no perden l'oportunitat de recordar-nos la necessitat d'aquest espai cada vegada que coincidim. És un espai que té, sempre ho diem, tiene muchos novios, tothom el vol, i el que estem engegant és un procés participatiu, que ara explicarà el Fran, sobre els usos d'aquest espai. Sí, penseu que no és un, us deia que era un espai destinat a parc de neteja, vale? Això vol dir que té una qualificació urbanística determinada que no és la qualificació d'equipament d'ús comunitari. Perquè aquest equipament llavors estigui disponible per a ús de les entitats, no només s'ha d'arranjar, no només s'ha de fer una proposta d'ús, sinó que també s'ha d'impulsar una modificació del pla general on la qualificació d'aquest espai canvi a espai comunitari. Llavors, s'estan impulsant els dos processos en paral·lel, tant la definició d'usos com la de canvi de PGM, i la idea és acabar aquest any amb un projecte, executiu de l'espai. Hola, buenas tardes. Antes de comentar, queremos en representación de la Comisión de Seguimiento, que es un espacio asociado de alguna forma a este Consell de Barri, donde vecinas, vecinos y entidades dedican su tiempo libre a preparar este Consell y los temas que creemos que son de relevancia. Por lo tanto, aprovecho la ocasión para hacer una invitación generalizada tanto a vecinos a título particular y vecinas, como entidades, para que se vinculen a esta comisión de seguimiento, que hasta ahora se reunía dos veces al año para preparar los dos consejos, y nos reunimos normalmente en Bocanot o otros espacios. Entonces, si tiene interés de hacerlo, quien tenga intención de hacerlo, trasladamos esta invitación, porque de alguna forma lo que pretendemos es que sea un espacio participativo. Y lo que nos hemos planteado es que en este último tiempo había muchos sectores de la población que no se sentían representados tampoco en ese espacio. Y no nos queremos limitar simplemente a establecer la burocracia, un orden del día, sino vincular a más sectores a esa comisión de seguimiento para que traigan temas más allá. O sea, somos conscientes de la necesidad de mejora urbanística general del barrio, pero es que hay muchísimos otros temas que no aparecen nunca en el Consell, y muchísimos otros sectores, como puede ser juventud, que pues, yo quiero felicitar a Macarenco porque nos está siguiendo últimamente, gente joven, otros sectores, otras necesidades más allá del ladrillo, que son muy importantes en el barrio también, y en este espacio no se tratan. Sí, y entonces, bueno, pues... Hay educación, hay gasplays, hay general, hay violencia de género, hay muchos temas a tratar. Entonces, nuestra intención es la comisión de seguimiento, que es esta agrupación que he comentado de vecinos y vecinas y entidades, es poder nutrirla de nuevos ingredientes para trasladar todos esos temas a este Consell de Barri y, aparte de hacer el seguimiento de los temas que van saliendo aquí y que pueden ir surgiendo durante ese periodo de tiempo. Otra de las cuestiones es que queremos aumentar la frecuencia de esa comisión de seguimiento, hacer comisiones monotemáticas, por ejemplo, una de movilidad exclusiva, una de urbanismo exclusiva, donde se dan exclusivamente esos temas más en profundidad. Y bueno, que estéis todos invitados y si queréis, pues al final tomamos nota de si hay entidades o vecinos particulares que quieren vincularse a esa agrupación para enriquecer todo este proceso participativo, que creo que es interesante y necesario. Respecto a la reivindicación histórica que hay de espacios, tenemos un tejido asociativo muy importante, con muchas ideas, muchos proyectos, pero muy pocos espacios. Y esto es una reivindicación histórica y ha surgido esta oportunidad del local de Llobregós 107, que bueno, poco a poco añadiría lo que ha comentado la regidora, pero sí que se está haciendo un proceso participativo con planos sobre la mesa. Hubo una propuesta inicial del distrito, entre las entidades que nos hemos vinculado estamos dándole vueltas y bueno, a partir de ahí
para seguir ese proceso hasta tener ese proyecto que consiga pues ese casal de entidades o como al final se le llame para el barrio del Carmel, cubriendo el espacio actual que está en uso por ATSIS y puntualmente de las entidades y el espacio de al lado que está cerrado. Entonces, ha sido una de las entidades que más últimamente han reivindicado más este espacio porque tienen realmente necesidades de este espacio, que es 40 arriba, 40 abajo, y presentó una propuesta alternativa complementaria al primer plano que teníamos, y aquí está Sergi, creo que querías apuntar un poco. Espera, eso sí que hay. Hola, buenas tardes, seré breu. Bueno, nosotros somos la asociación 40 arriba, 40 abajo, que son prop de 400 socios del barrio, del país, y hacemos actividades de la vall, de cultura, etc. Dir-vos que anem en bon camí, que hem demanat una sala gran, ens fan cas de les coses que hem anat lluitant i que aquest local és per compartir-ho per tot el barri. O sigui, les coses que 40 arriba, 40 abajo tinguem, són per tots vosaltres, o sigui, és participatiu per tot. Molt bé amb les altres associacions que ens hem reunit perquè hi ha bona comunicació, respectem les necessitats que tenim cadascú i que veiem que hi haurà bona finalitat amb aquest tema. I simplement felicitat per això. Ja està. Como decía Sergi, la intención es que este espacio sea el máximo de polivalente, que sean salas abiertas. Sí que una de las cosas principales que nos hemos puesto de acuerdo es que haya una sala grande de actos, porque en un sitio así céntrico del Carmel consideramos que es necesario para múltiples actos. Así que, bueno, hasta aquí reiterar mi invitación a esta comisión de seguimiento que prepara los pulseres de Barbie para poder ir añadiendo ingredientes y que esto sea lo máximo de participativo y enriquecedor para todos. Gracias. Doncs hi haurà segur entitats que tinguin preguntes sobre el local de Llobregós, o potser no, perquè com ja heu participat en la definició, però si voleu afegir alguna cosa o d'entitats que no hi hagin participat que tinguin dubte sobre el local de Llobregós, únic i exclusivament sobre aquest tema, hi ha alguna paraula? Doncs passem de punt. Perfecte. Això vol dir que entre el Frank i el Sergi ho han explicat perfectament. No, de fet, estem molt contents de poder afrontar la reforma d'un espai tan demandat pel barri i per les seves entitats. Esperem que el resultat sigui satisfactori per tothom. Són molts metres, és una obra complexa i costosa, però creiem que val la pena, vista la població, la quantitat d'ansietat, no? de persones i entitats que tenim al Carmel i la necessitat que tenim precisament de potenciar entitats, com dèiem ara, no? Com l'Esplai Macarenco o la gent de 40 per arribar a 40 per abajo, Grupo Scout, sorry, Macarenco i la gent de 40 que sempre ens està demanant un espai on podem tenir tantíssims socis. No? És una alegria tenir entitats que tinguin tota aquesta vida associativa i intentarem fer el possible perquè aquest espai respongui a les seves necessitats. No? I comencem doncs, amb una definició conjunta de què ha de ser aquest espai. Doncs, si us sembla, seguim amb l'ordre del dia, en aquest cas, informació sobre el projecte de l'espai del Ranx. En el tema del ranxo, aquesta és la situació actual del ranxo, suposo que ho coneixeu tots i totes. Es van fer unes obres que van acabar, diguem, el maig del 2015, per tant fa relativament poc, però sí que es veia que hi havia mancances en les obres que s'havien fet. Aquest és l'estat actual. El que hem fet és fer dues trobades amb la gent de Carmel Amunt, que en el seu moment havien participat de la definició i de la proposta d'aquest espai, amb gent de l'Escola Bressol, l'Albi, que està al costat just d'aquest espai del ranxo, amb gent del CAP, amb els veïns dels voltants, em sembla que la Associació de Veïns també va participar. S'han fet dues trobades per mirar quines mancances hi ha en aquest espai i fer alguna proposta de millora. Bàsicament, una de les grans coses que es veien és que hi ha un gran espai buit
no hi ha ni arbres, ni pèrgoles, ni cap tipus de cosa que faci ombra, i per tant, d'una banda s'introdueix un augment de l'arbrat, aquest és l'estat actual i aquesta és la proposta de com quedaria. S'introdueix un augment de l'arbrat en aquesta zona per millorar l'espai d'ombra, i aquest quadrat marró d'aquí és una pèrgola que també augmenti l'ombra disponible, sobretot en els mesos d'estiu. A banda d'això, també, si tornem enrere, s'amplia l'espai de joc infantil, s'amplia amb l'espai de just al costat i amb la proposta de que sigui pels nens, per els infants més petits, entre 0 i 6 anys. S'han fet, i això ja s'ha fet actualment, una reparació d'unes humitats que hi havia en aquesta cantonada d'aquí que afectaven a les vivendes del voltant. I hi ha la proposta també d'instal·lar aparells de gimnàstica per gent gran. A més, s'està mirant per totes les baranes que van pujant cap al Montículo amb els jocs, mirar si n'hi ha alguna que es pugui retirar perquè sigui més fàcil accedir a la zona de jocs infantils i que els nens i nenes puguin pujar més fàcilment i sigui més agradable de pujar-hi. Així mateix també s'està mirant si es podria ampliar d'alguna manera la zona de rocòdrom que ja existeix, fer-la arribar fins a baix perquè sigui tota una paret de rocòdrom i per tant ampliar les zones de joc. Per últim, s'està mirant de millorar la senyalització perquè hi hagi més senyalització de la prohibició de gossos deslligats acampant a sotatges cap a espai del ranxo. I per últim, el que sí que es preveu, aquest quadrat vermell d'aquí no és res físic, però sí que es preveu que es deixi un espai més o menys diàfan per poder-hi fer activitats de caire comunitari les diferents entitats o col·lectius que vulguin fer ús del ranxo. Aquesta és una mica la proposta que hi ha, que s'ha anat treballant amb les entitats i actors rellevants de l'entorn i que anirem tirant endavant amb els propers mesos. ¿Puedo hacer una pregunta? Sobre el tema del ranxo. No, és sobre la calle Ramon Rocafull. No, doncs llavors al final del tour. Obrirem tot la paraula al final. Hi ha alguna intervenció sobre el ranxo? Algun dubte? Està fet. Bueno, yo lo que quiero comenzar es... Okay. Un momentet, que li arribi el micro. Sobre el tema. Sobre el ranxo, eh? Sí. Lo que quiero decir que eso sí que tendré que intentar... A ver, está apoderado por los perros. Limitar un poquito porque, vamos, los perros, los niños, la arena, las cacas, los meados, y allí se lía cada porcata, al menos al principio. Ahora ya porque la gente se ha ubicado y el que no quiere traer el niño que se junte con el perro no lo trae. Y el que quiere traer el niño que se junte con el perro no lo trae, pero al principio... Allí a cada porcata allí, yo he visto casos de malos de allí. Salir yo, bueno, llorando porque le han dicho de todos los chicos de los perros. Y la madre irse con esto, pero por eso que tendría que limitar un poquito, al menos los perros, vale, que tengan su sitio, pero no todos los parques, porque de cara a los niños, lo que hay, pues no creo que sea justo, vamos. Quería comentar esto de las humedades. Es que la fachada esa, ¿sí? Es mi casa. ¿Entiendes? A mí me da por algo, pero bueno, la verdad también, ¿no? Y realmente, yo no sé si se va a solucionar con el tema, pero bueno, esperaremos que haya. ¿Sabes qué pasa? Que bueno, quiero. Bueno, pero que llegue hasta allá y bueno, se queda toda la humedad. Sí, en eso, a ver, sí. Yo ya no sé cuánto, pero el chico que vive en los bajos, él estuvo, pues estuvo hablando con el ayuntamiento y tal, y bueno, no le dijeron que iban a hacer esa reforma, le dijeron que iban a quitar todo el murito este, que lo iban a quitar, no que lo iban a rellenar y lo iban a dejar ahí como mojador. Y esa que estaban haciendo la obra, estuvo lloviendo, eso se enfadó de una manera, que yo no sé si. Pero bueno, esperemos que se solucione porque no se caiga la casa. Pues reclamamos, ¿eh? Ya me sentaron sobre el tema del rancho. Lo referé a un... No me afecta, no había micro. Lo referé a uno de los elementos que ha comentado Pau, la pérgola.
Si yo, como sea del tipo este, que por ejemplo hay en Salvador Allende, que no está todo cubierto el techo, yo sinceramente creo que sirve de muy poco. Por ejemplo, cuando llueve no lo puedes aprovechar, encima los bancos que se están montando, que hay montados en Salvador Allende, a la mínima que se moja ya puedes ir por la tarde que nos han terminado de secar, no sé si es el tipo maldito que. Y para la sombra igual. Al verano que tienes el sol arriba de todo, tampoco te quita todo lo que te tendría que quitar. El que es preveu és una pèrgola que no tapi del tot, no un sostre, sinó una pèrgola que sí que quedi oberta. Però en tot cas ho anotem, ho passarem als serveis tècnics que són qui s'ho estan mirant. També s'amplia, que això no ho he dit, el nombre de bancs per tenir més espais per poder seure. Doncs vinga, la pregunta següent és el següent tema marcat per la Comissió de Seguiment, és la presentació de la festa, major del Carmel. Doncs, que espera que ens expliques quines són les activitats que tenim previstes per la festa. Bueno, des de la Comissió de Festes del Carmel us volia comentar, aquest any organitzem la festa major entre l'1 i el 10 de juliol. Bueno, hi ha un centenar d'actes repartits entre Salvador Allende, Rambla de Carmel, Casa Tastana, diferents espais. També bueno, comentar que aquest any volem fer un record al Pere Ferrer, que ens va deixar un record des de la Comissió de Festes, que mantén la seva pèrdua, a un impressor legendari del carrer Agudells, que ens ha deixat impresa la seva empremta de Lluís Reinals, per fer el Carmel un barri millor i molt més just. En aquesta festa major i en cada lluita que encetem, sempre el nostre record. I volíem fer aquest record, aquest homenatge, no?, en aquesta edició d'aquesta festa major. També comentar que a la plaça Pastrana realitzarem la segona trobada d'entitats i equipaments del barri del Carmel, una quinzena d'entitats i equipaments que un dissabte al matí es reuniran per explicar el que fan dia a dia les seves entitats i poder ensenyar al barri doncs allò que realitzen. També destacar que amb la col·laboració dels Baix Jou Canol, a part de fer moltes altres activitats, impulsem aquest any a la Rambla del Carmel dos concerts de joves menors de 18 anys que van començar a tocar els bucs d'assaig de Jou Canol i creiem que la Festa Major és un dels espais on poden promocionar allò que fan, no? I si són grups del barri, doncs encara millor que ho puguin fer a la seva festa major. També comentar les habaneres que habitualment s'organitzen els dijous, doncs una prèvia amb la gent del CAP del Carmel, que també té una coral, llavors una prèvia amb tota la coral del CAP del Carmel, que també servirà per amenitzar el dijous de la festa major. També recordar que el muntatge de la Festa Major serà l'habitual de l'any passat. La fira serà a la zona de Mirador d'Horta, on està l'enginyeria. L'escenari central estarà ubicat a la part central i els focs artificials del diumenge, amb bastanta de colors, seran on està la zona de Llobregós, amb el túnel de la Ràpida. Doncs moltes gràcies per explicar-nos totes aquestes activitats. Si algú vol més informació, que s'adreci a la comissió de festes i ens veurem per allà. Doncs ara amb això acabaríem amb tots els temes que ha marcat la comissió de seguiment. Comencem el torn obert de paraules amb les paraules demanades per escrit. No són moltes, les fem totes seguides. Un segon, que hi ha diverses paraules demanades. No són moltes, les fem totes seguides i després donem resposta. El Pau Castelló
volia parlar sobre l'ordre del dia. Sí, no, amb l'associació de veïns del Carmel. No, més que res, que ens ha sobtat, perquè hem vist en l'ordre del dia no hi havia els punts que nosaltres havíem suggerit, havíem proposat, perquè estaven inclosos en el, després hem vist que estaven inclosos en el punt informatiu. Agrairíem que per la propera vegada es posessin a part, perquè d'aquesta manera les veïnes saben que hem portat, si no venen aquí, saben que hem portat les seves preocupacions al Consell de Barri. Merci. El Jesús Lois i també la Marga Lostes volen parlar sobre la reforma de la Rambla del Carmel. Jo no. Sí, aquí hi ha Rambla del Carmel. Era la Manola. Ah, d'acord. Doncs perfecte. Pensava que era el millor grup. Molt bé. Hola, buenas tardes. Respecte a la Rambla del Carmel, está pedido ya hace muchos años, Fernando lo sabe, se han recogido firmas, han pasado varias legislaturas, nadie ha hecho nada. Yo me he preocupado de dar una vuelta, hemos dado una vuelta viendo todo, solución técnica hay, lo único que falta es la voluntad política de querer hacerlo. Yo, por supuesto, no lo voy a dibujar en otro lado, pero me rindo a colaborar con el técnico que quiera hacer el proyecto, para decir cuál es la idea. Hemos visto en el sitio y se puede hacer perfectamente. ¿Vale? El segundo punto son los famosos postes en medio de acero. Tenéis fotos, he hecho fotos, hay un montón de calles, que hay un poste y que no puede pasar ni un carro de la compra, ni un coche de bebés, ni un andador, ni una silla de ruedas, etcétera, etcétera, etcétera. Hace un rato se ha hablado de la calle Moratín, que también hay postes. Lo prioritario parece ser asfaltar la calle. Pero si esos postes se quitan y se arreglan las aceras, destrozaremos lo que se ha dicho. En Pantalla de Tren, el año pasado, en agosto, ya se hizo algo parecido. Cuando hay un proyecto y se había quedado de acuerdo en las negociaciones del socavón, que se iba a arreglar la calle, intenté comentarlo y no se me hizo caso. ¿Vale? Hemos tirado un dinero, ahora se va a tirar en Moratín. El viernes se comentó, no digo el sitio ni quién, que como hay tantas cosas y cuesta el dinero, eso de momento no se haría nada en el carnet. El tema de los postes es muy sencillo, es ganas de tener voluntad política, de poner cierta cosa encima de la mesa y decir, señores de las compañías, tanto eléctricas como telecomunicaciones, sentémonos en la mesa. Tienen ustedes un año para quitar todo esto. Si en un año no lo han quitado, les ponemos 10 millones de multa por incorporación indebida de la vía pública. La solución es fácil y barata. La María Valle. Antonio González. Buenas tardes. Yo lo que quería plantear es que, como decía Fernando, llevamos un año del nuevo ayuntamiento. Y en este año que llevamos, al menos yo, no sé si los demás lo tienen claro, no tengo claro cómo se va a continuar la programación que había en el Carmel. Aquí había una programación que llevamos 44 años planificando y programando cosas, en muchos casos. Ahora os voy a plantear, por ejemplo, las actuaciones, los proyectos que se hicieron en la primera fase y que queda la segunda fase. En muchos proyectos de esos se sacrificó a muchos vecinos, como es el caso de la calle Oro, se sacrificó ahí a un montón de vecinos y ahora resulta que una calle que queda las expropiaciones hechas para alinear la calle correctamente para que sea la avenida del barrio llevaba un montón de años que no se termina ni arriba ni abajo, la Rambla del Carmel para abajo. Otra calle que quedó para hacer la segunda fase, Paseo Nuestra Señora del Pobre, entre Fatenra y la calle Lourdes.
está, falta por hacer. La primera fase, falta la segunda. Otra que falta la segunda fase, la calle Granvista. Ahora se está gastando un dinero gastado en la montaña, que me parece muy bien que atendáis a los vecinos y que tengan lo más elemental, pero el dinero que se ha gastado allí, desde la calle Granvista, meter cuotas bien profundas y bien grandes y meter los servicios por allí, cuando los vecinos que han vivido ahí durante 60 años que llevan de estar afectados no se había hecho nada, ahora se ha hecho una gran inversión. Otra calle que falta, calles que faltan por abrir, que son infraestructuras elementales para los vecinos. La calle Granollers estaba programada desde la Rambla del Carmelo a la bajada de San Mateo. Esa calle se tiene que abrir. Está sin abrir. La calle Turó de la Ropita se tenía que abrir a empalmar con la calle Munde. Tampoco se ha hecho. Otro empalme que había que hacer para que los vecinos no tengan que dar tanta vuelta de la gente de la calle Munde. Abrir una escalera de la calle Pasteu a Munde. Todo eso estaba programado hace mucho tiempo. Entonces yo me refiero a planificación y necesidades fundamentales. Otra cosa es las actuaciones más pequeñas, medianas, que haya que hacer y que discutiremos mucho sobre eso. Pero digamos, la infraestructura que hay que hacer, hay que aprovecharla. Y no gastar dinero por segunda vez. Porque ahora que estamos tan escasos de dinero, cuando se hace una actuación, hay que hacer una actuación integral. Como decían aquí los vecinos, si se arregla una calle, soterrado todos los servicios y hacer las aceras pertinentes. La calle Conca de Tres, que nunca vemos que yo meter de mano porque, claro, no hay aparcamiento y ahí hay muchos coches aparcados. O bueno, hay que aprovechar los espacios libres, porque, por ejemplo, la calle Llobrego, con Ramón Rocafur, el parque Jaime Plana, se hizo un parque ahí, una extensión grande, que ni es parque ni es nada, porque no se mantiene, no hay mantenimiento, hay un abandono total. Bueno, pues ahí hacer un gran parque, y parece ser que los vecinos ahora están dispuestos a comprar o alquilar una plaza de parque. Hacer un gran parque nos quedará una superficie grande para el barrio, porque hay un espacio grande, y se hace un parking grande ahí y se aprovecha la superficie. La calle Murtra, paseo de Estrella del Coy con el camino viejo del Coy. Allí se hizo una promoción, un acuerdo que llegamos al ayuntamiento con el propietario que tenía allí tanto terreno. Se hizo un bloque que levantaron una o dos plantas más de lo normal, que yo lo denuncié. Me dijeron en el informe del ayuntamiento que estaba correcto. No estaba correcto, porque la calle no tiene más de 8 metros de altura. Y una calle con esa amplitud no permite 6 bloques de arriba, para arriba. Bueno, pues ahí se sacrificaron también el paseo de Estrella del Coy y un montón de casitas que había allí. Había varias casitas, se sacrificaron porque allí iba la guardería que era de Santa Teresa. Como se hizo en Santa Teresa, allí iba también un edificio, un bloque de vivienda protegida para ancianos. Un bloque de viviendas protegidas para ancianos, que tuvieran sus servicios médicos, tuvieran todo eso. Se ha hecho un parking en la superficie, que no sé quién es todo aquello, porque aquello es un parking que es de zona pública, se hizo un parque allí, señalizado y todo. No sé quién lo explota aquello, pero me da la sensación que aquello alguien lo está explotando. Bueno, pues allí se puede también esa superficie que hay, porque fijaros los que estamos aquí, los que están en la calle, todos con el pelo blanco ya, un montón de viejos, un montón de ancianos, y no tenemos 2 o 3 mil euros para pagar una residencia privada. Pues hacer allí los apartamentos que había comprometidos por el ayuntamiento, y no digo un ayuntamiento de los que han pasado ahora, de los que ahora han dejado la silla, no, de antes, todo eso estaba programado de antes. Bueno, pues eso hay que darlo una utilidad, porque no tenemos espacio en el barrio. Suelo público no tenemos en el barrio. Pues el suelo público que tenemos
Vamos a aprovecharlo. Y si aquí hay un parking también debajo, que sea con parking, porque está bien plano. Pero encima, la vivienda es tutelada. Y el equipamiento, y aprovechar el terreno. Y ya os digo, repito, esto de la calle Ramón, de la calle Obregón, el parque Jaime Plana, es una vergüenza el abandono que hay. Yo estoy cansado de denunciar al ayuntamiento que los juegos infantiles la han transformado en pipicán. Y el pipicán que está por debajo, nadie lo mete ni los perros. Nadie. Y la gente que tiene niños han dejado de llevar los niños allí porque están envueltos con los perros. Bueno, pues un poco de orden. Yo lo que espero es que tengáis otro estilo, otra forma de hacer las cosas y otra participación. Yo me parece muy bien la comisión de seguimiento, tengo que ganar. Que yo si no voy es porque veo que, bueno, ¿qué seguimiento se hace? Porque aquí había una serie de necesidades que quedan ahí al margen, se va hablando de otras cosas que quizás no sean tan prioritarias. Yo la nombro al panel, soy el primero que cogí firma y peleé para que se haga. Pero también reconozco que en los tiempos que estamos hay otras necesidades más importantes que la rama. Porque ahí, a fin de cuentas, todavía nos podemos desenvolver. Pero hay cosas, como muchas de estas tareas que os he dicho, que son, que podían hacer mejor servicio que todo eso. Entonces, bueno, no me quiero enrollar más, porque ya en la comisión que voy de seguimiento en la calle de Burgues, estoy cansado de decirlo, y como se avala contra la pared, se están gastando dinero que de aquí a un año, a dos años, vaya a tener que volver a levantar lo que se ha hecho ahora. Porque aquí mismo en la calle Murbe, es una vergüenza, que al final de la calle a la izquierda hay unas pocas casitas allí con una escalera de 50% o menos de inclinación, gente mayor, que todo aquello había de tenerlo tirado, y en cambio se va a hacer allí tres muros en medio de la calle. En vez de haber realojado a esa familia, que no son tantos, haber buscado y haberlo realojado y haber hecho la calle Murbel como tiene que ser, el ensanche que tiene que llevar. Y aprovechar para que aquella gente que haya allí en malas condiciones se ubique en sitios donde vivan más dignamente. No me quiero enrollar hoy más, porque ya os digo que no, para postre, la comisión de seguimiento. Nos hemos tirado 5 meses. En el ambulatorio, porque nos quitaron un médico, un pediatra. Y yo no sé, se ve que a la comisión de seguimiento el tema de la sanidad no le interesa. Y al final, los 10 o 12 que íbamos ancianos ahí, nos hemos tenido que cansar de decir, bueno, que nos lo quiten todos si quieren. Si la gente no reacciona, que nos lo quiten todos. Y ahí, ni 40 cuadrillas, 40 para abajo, ni Carmelo Amún, ni la comisión de seguimiento, ni nadie se ha dignado a decir, ¿llevan razón o no llevan razón por lo que están peleando? Así que bueno, gracias por atenderme y espero que por nada. Sé que también tengo que hacer todo lo que dices. Quedan dos palabras, una Amalia García sobre la calle Sigüenza. La directora del col·legi de Fàtima i la gerenta, i això va en coalició amb com es diu, Cipany, amb la problemàtica que existeix, endavant, ens diuen, us dic, jo també ho dic, davant del passeig. No toquem. Sisplau, els que haguem intervingut ja, podem respectar els torns de paraula perquè puguem sentir i intentar respondre. O sigui, jo m'he equipat durant molts anys a demanar semàfors. Com que no hi ha manera de posar semàfors, encara que el Coves i Cipany sí que té, els de Fàtima no en tenen. Amb aquell pas de vianants no para ni la Guàrdia Urbana. I el pas de més avall tampoc no para ni la Guàrdia Urbana, encara que té girat amb el niño contra la formació del segon d'aquell. Dona igual. Em demanen, que sabien que baixaven i elles no podien baixar, que poseu patents.
abans d'arribar als 30 vianants, poseu vàlids. Com a poc, la gent frenarà i aprendrà. El Bercova que ens balla diu, home, és que per els santuaris passen d'autobusos, cony, i per la carretera del Carmel també hi ha vàlids. A veure si no pot fer, a veure si mirarem de no atropellar turistes i mirarem d'atropellar els nens. Això és absurd, Ruda. Perdona, no vull dir que siguis absurd. Sí, sinó... A la reunió de la Guàrdia Urbana van comentar això. Vale. Sí, que no, que no et vull dir que siguis absurd. Remés, no vull dir remés. Qui vol el micro? Molt bé, doncs donem una resposta a diferents temes. Recollim el tema de la necessària millora de la mobilitat als entorns de Fàbrica. Sí, després. Ara donem resposta a les persones que han entrat preguntant per escrit. Hem començat, sí, de fet, mancances de mobilitat a l'entorn de les escoles, doncs n'hi ha bastantes. Hem començat per les actuacions a com es encimant, però apuntem el que cal actuar a Fàtima, perquè també, bueno, realment les necessitats no... Sí, i a l'entorn, evidentment. Són qüestions que cal anar abordant pas a pas. Ara comencem amb coses encimant, doncs intentem que aquest sigui el següent. Però la qüestió de Fàtima... Sobre la Rambla, sobre el tema de l'ordre del dia, com que eren molts temes molt petits, no quedava... Ja ens va passar un altre barri. Si afegim tots els temes de revisió i els posem al cartell, llavors queda un cartell molt atapeït i els veïns no el poden llegir, no el poden veure. Llavors agrupem una mica tots els temes de revisió i detallem la resta. No quedava una cosa visible, però en tot cas la garantia, evidentment, que tots els temes que es plantegen a la comissió de seguiment, doncs, són els que tractem al Consell. Sobre el tema de la Rambla del Carmel, doncs sí que és necessari actuar-hi. No és una qüestió gens senzilla, és un ús de mobilitat, un ús diari, tenim equipaments per sota, tenim aparcaments, etc. Però sí que hi ha una demanda veïnal molt concreta i molt reiterada per part de molts veïns per humanitzar aquest espai i dotar-lo d'unes millors característiques. Això seria una actuació realment molt, molt important tant en termes temporals com en termes de pressupost, però el que sí que volem començar en aquest mandat és a intentar tenir un projecte sobre la Rambla. I llavors això sí que ho podrem començar durant aquest mandat. Antonio, aquí hay referencia, que si es que digo Antonio Fernández, hablando Antonio, voy cambiando. Hacía referencia a todos los temas del PGM del Carmel, de la modificación de 2010 y temas anteriores. Esa modificación se definió en 2010 con una serie de actuaciones que deberían estar hechas para el 2018. Evidentemente, si no se ha empezado ninguna, pues para el 2018 no van a estar. Lo que estamos intentando durante este mandato, al menos revisar todas estas afectaciones e intentar impulsar, ya sea las que son de las que dependen del ayuntamiento o las que dependen también de muchos privados, por ejemplo, la que hemos explicado de Branchi es una de ellas, y gracias a esta actuación pues se podrá ganar una plaza para el barrio que estaba prevista en esa modificación. Hay muchísimas actuaciones, que las conoces tú mucho mejor que yo, muchísimas actuaciones previstas en esa modificación, y la intención es ir avanzando. De hecho, estamos haciendo una prospección, ¿no?, incluso con los vecinos de la zona, para ver por dónde se puede avanzar mejor, y sobre todo también la cuantificación económica de todas ellas, que no la tenemos. Así como de Tres Turons sí que existe una cuantificación económica muy detallada, y ya hemos dicho que en este mandato empezaremos, como no puede ser de otra manera, otro planeamiento que está
desde 2010 parado, ¿no? Pues empezaremos por el principio, que es la fase cero, que es Marsans Rock, pues intentaremos trabajar ese tema. El tema de las modificaciones del Carmelo son mucho más pequeñas, están divididas en todo el barrio, pero esperemos que haya más, como esta de Branksy, que se puedan impulsar durante el mandato. No sé si me he dejado alguna cosa más. Abans s'ha dit que amb el tema de les portes de la llum no se hizo caso, jo crec que això sí que es va fer cas, perquè igual la resposta no m'agrada. Ho he comentat al principi, quan parlàvem del carrer Moratí, des del districte del Guinardó s'ha passat a la primera tinença de l'alcaldia per veure si a nivell d'ordenances fiscals es pot apretar més a les companyies perquè tinguin més obligacions amb el manteniment i amb el soterrament d'aquest cablejat. I a banda s'ha constituït des de l'àrea d'Ecologia Urbana i Mobilitat aquesta taula per recollir totes les necessitats en tot el que fa referència a companyies distribuïdores i s'han posat sobre la taula per tenir més força com a ajuntament davant les distribuïdores. Això ja es va respondre, però jo entenc que és una ciutat de llarg i això és una feina més lenta. A banda d'això, el tema del solar, que ara és un aparcament i que estava previst fer-hi habitatge dotacional, des de l'àrea d'habitatge s'està impulsant la modificació de planejament en alguns solars de tota la ciutat. Aquí al districte la previsió és fer en dos solars aquesta previsió de fer-hi dotacional i un d'ells és aquest solar que actualment és un aparcament en superfície, poder-hi fer habitatge dotacional. Per tant, sí que s'estan impulsant aquelles actuacions que es poden anar impulsant seguint el planejament vigent del 2009. En temes de salut, nosaltres vam reunir-nos amb l'associació veí, sobretot que no sé si liderava, però en tot cas acompanyava les mobilitacions amb el tema de pediatria al CAP. Vam facilitar una trobada entre l'associació veí i la gent de salut per mirar de fer aquesta mediació i veure si podíem arribar a resoldre-ho. I pel que fa a l'escola Fàtima, la Mercè Marchet, però en tot cas una de les coses que ens plantejava, més a banda de les actuacions d'aquesta matèria de mobilitat al voltant de Coves d'en Cimany, plantejava poder fer la implantació d'un camí escolar i ampliar una mica, a banda dels fitons, la senyalització, un semàfor i pintura, poder implicar l'entorn escolar amb la millora del trajecte dels infants que van a l'escola. Això es podria recollir tant amb l'escola Fàtima com amb el Coves, i si la comunitat educativa, les AMPAs, les direccions, tothom es veu bé, es podria treballar en aquesta línia. Molt bé, doncs fins aquí les preguntes escrites. Si hi ha alguna altra intervenció, algú que vulgui... Vale, doncs hi ha tres paraules, algú més? Sí? Quatre? Vale. Doncs comencem allà al fons. Hola, buenas tardes. Bueno, quizá lo que yo voy a pedir no tiene la importancia que pueda tener el parking, la residencia de ancianos o todas las necesidades de arreglo que necesita nuestro barrio. Sería un sinfín, ¿vale? Pero yo lo que quiero es pedirle a usted personalmente, ya que usted no lo negó bajo escrito y con una serie de firmas que le presentamos de todos los vecinos del Carmelo, es poder instalar una pantalla, no a gasto de ustedes, sino a gasto privado y subvencionado, pero dejen un espacio para poder poner una pantalla para seguir los partidos que juegan la selección española en la Eurocopa. Y esto no lo tienen que pagar ustedes. Simplemente lo único que pedimos es que nos dejen poner un espacio para poderlo. Porque no hay muchas familias. Yo primero, no voy a contar mis problemas porque a lo mejor debería tener el tema. Pero lo que sí que podemos, cada uno no puede estar en el bar tomándose una cerveza y seguir el partido de fútbol. En su casa muchas familias no dejan ver el fútbol porque no les gusta el fútbol. Lo único que le pedimos, señora regidora, es que nos cedan un espacio donde colocar esa pantalla totalmente subvencionada y sin gasto ninguno de que lo tengan que poner ustedes. Y bueno, creo que lo he dicho bastante bien, correctamente, con mucha educación. Y sin gasto de ustedes ninguno. Es privada y la ponen otras personas que no tienen nada que ver con el ayuntamiento, la generalidad ni nada. Privada. Totalmente gasto
a vendiendo básquet. O sea, simplemente lo único que pedimos es que nos dejen colocar esa pantalla. En el día que usted nos dijo que no se podía porque era la selección española. Buenas tardes, muchas gracias. Hola, buenas tardes. Yo soy vecino de la calle Mulber. Entonces, en principio, sí, sí, que las obras que se están haciendo, pues a mí me parece que se están haciendo correctamente y que antes del 2010, cuando se aprobó antes del plan general metropolitano, antes de las estaciones y todo esto, todos los vecinos de la Vernia, de María la Vernia, de la zona de montaña de Mulber, pues se reunieron y hicieron un montón de escritos en contra de las afectaciones y en contra de que se fueran expropiando casas de un que estaban construidas legalmente, porque en la época que se construyeron, en los años 50, digamos, estaba considerado en toda esa zona como parque urbano. Y entonces se podía, digamos, hacer una serie de construcciones. El último alcalde franquista que hubo en Barcelona fue quien cambió la denominación y pasó de parque urbano a zona verde, por lo cual dejó esas casas, digamos, como que estaban construidas ilegalmente. Y entonces, hasta la época del señor Clot, que fue el del liceo y el que empezó a hacer el arroba en el Pueblo Nuevo y todo esto, pues, digamos de que los vecinos de la calle Mulber o las expropiaciones se tienen que mirar muy mucho, porque lo que ha dicho este señor de las casas de la montaña, los vecinos que viven en la casa de la montaña de la calle Mulber, se quieren seguir quedando en su casa. Gracias, ¿eh? Que es demasiado por salvar el semáforo que está en el final del gol. Yo reivindicaría unos peraltes para que esa velocidad no sea tan abusiva, como ha habido varios disgustos ya en ese tema. Y a más, hay varios baches, los han arreglado tres veces y vuelve otra vez. No sé cómo es cómo lo arreglan, lo veo cómo lo arreglan. Yo le he dicho una vez a los compañeros de gol. Perdona, ¿quién nos manda hacer esto? Dice, nosotros nos mandan y nosotros hacemos lo que ellos nos mandan. Digo, pero es que no veis que lo estáis haciendo mal. Dice, sí, lo vemos, pero si nos mandan a hacer esto, lo hacemos. Bueno, el bache la han arreglado tres veces. Vuelve a estar el bache. Y la calle está, en el tema de limpieza, guarrísima. Los contenedores están guarros. O sea, hay una serie en ese trocito de cosas que está, pero muy mal. A ver si esta reivindicación equivale sobre todo a la circulación y esos peraltes para que no cojan esa velocidad por varios sistemas o varias veces que le da un poquito de peligro. ¿Vale? Venga, gracias. Muchas gracias. Fernando, por favor. A ver si ahora. Momentito que te llegue el micro. Pues momento, que te llegue el micro, Fernando. A ver, la otra vez, cuando termine. Yo solo voy a apuntar porque ya se han dicho todo lo que se tiene, algo de todo lo que se tiene que decir. En primer lugar, cuando hagáis un proyecto, se haga un proyecto en este mandato, o en el que viene, si es que está, lo digo en todo lo que es la legislatura esta y la próxima legislatura, ¿no? Que se ponga el cartel de cuándo empiezan las obras, cuándo terminan y cuándo cuesta. Para que todo, en función de la transparencia que tanto se publica ahora. Transparencia por todo el mundo, pero me parece que todo el mundo lleva camisa negra. A ver si empezamos a entenderlo y que nadie se moleste. Mucha transparencia, pero todos empezamos a llevar camisa negra. Entonces, resulta que hay que poner un cartel grande que diga que antes se ponía presupuesto, tanto, duración de las obras, tanto. Esto no cuesta nada. Y esto ya lo pedimos en la otra. Y luego, porque aquí se ha dicho que no se hable de ladrillo y de las cosas, es verdad. Se tiene que hablar de otras cosas. Se tiene que hablar de la cultura. Se tiene que hablar de la fiesta. Se tiene que hablar de la
de la situación política e ideológica que vive este barrio, que vive en Barcelona y que vive Cataluña y un poco más para allá del Ebro. Y un poco más para allá del Ebro. También porque somos ciudadanos y como ciudadanos tenemos el derecho, la obligación y el compromiso de tener que responder y educar y hacer pedagogía para que en este país no ocurra lo que ocurrió en el año 36. Vayamos con cuidado, por eso yo decía, los servicios sociales, hay que cuidarlos. Yo lo digo, hay que cuidarlos. Hoy yo he estado hablando con, haciendo una gestión con servicios sociales y a mí me ha dado pena ver a un señor, no sé si sería mayor que yo, posiblemente, pero por su estado, y cuando le he preguntado a la trabajadora social, dice que tiene hijos, pero los hijos están trabajando. Hemos tenido que salir acompañados para que supieran dónde está el mercado de Horta. Estábamos en el CAD de Horta. Es decir, cuidado con los servicios sociales, cómo funciona aquí luego también, aquí arriba. Este es otro problema que los jóvenes, porque claro, es verdad que los jóvenes es el futuro y tienen que luchar por el presente para ellos. Pero los viejos o nos matan, y hacemos como Hitler en los campos de campamento para matar a los viejos, y así se queda esto, o los cuidamos, porque si no llega un momento que da pena ir por la calle. Yo tengo ya 82 años cumplidos, cumplido. Pero no todo el mundo tiene la agilidad que unos y otros, por las razones que sean, los ve cuando vas al mercado. Y en ese sentido hay que eso. Por eso hablábamos de la resiliencia, importante de ver la resistencia de día, de noche, de todos los días, no pasa los carmelos. Porque en Massanrot, que se está hablando cuando se construya, ahí hay un solar grande, cuando se pide todo eso, ahí hay un local bueno y una zona verde para hacer equipamiento en el PAN. Y por eso yo quería hablar del PAN, porque en el PAN no sé que se hablen de equipamientos. ¿Cuántos equipamientos se van a hacer en el barrio y de qué tipo de equipamiento? Que lo tenga en cuenta la comisión de seguimiento y en el próximo resto del barrio. Es en este sentido que hay que manifestarse para que el barrio se concentre, tomemos y no vengamos por el tocho, por el aparcamiento del coche, se aparca aquí, se aparca allá, pero como echemos abajo la comida, la industria del coche, nos vamos todos al carajo, vamos a tener que comer todo, nada más que cebolla. Nos iremos al campo, no al campo nuestro, al campo de los chicos o al campo de los peruanos, es igual, y yo me las como muy a gusto, pero hay que ir al mercado todos los días y ver cómo está la situación. Porque otro problema que también hay que estudiar tiene que ver cómo las multinacionales y los supermercados están vaciando el mercado del barrio del Carmelo, que se está quedando solo. Cada vez están cerrando más tiendas, más paradas. Y esta es una pena que posiblemente a alguien vendrá a comprar ahí, ahora un supermercado ahí. Todas estas cosas hay que hablar porque es el día a día de cada cosa. Y eso tiene punto de vista ideológico y tiene punto de vista discrepante con uno y con otro, indiscutiblemente, pero sí conciliable. Pero todos confinados. Muchas gracias, Fernando. Varios... Ah, bueno, y una cosa. Porque hoy está parqueado. No, es que en mi puerta, habéis dicho... No me digo que le lleva el micro. En mi puerta, habéis dicho... Fernando, porfa, coge el micro. En mi puerta, habéis dicho los carteles. Es que no los traía. En mi puerta ponen todos los carteles. Habéis puesto este vosotros. Pero luego la plataforma de Pastrana ha puesto otro que hoy a las 7 tenía una reunión en Santa Teresa. También para hablar de los perros, para hablar de la gente, pero no sé qué. Me la ha leído y me la ha traído aquí. Porque digo, bueno, ¿esto qué es? La plataforma Pastrana, ¿verdad? Pero han puesto mi puerta, no la arrancaba. Y la arrancaba ahora, cuando he venido para acá, no la arrancaba antes, cuidado. Yo no arranco carteles. Pero los ponéis en las porterías, pero los dejáis poner en las calles. El otro día vi a los servicios de trabajo que iban arrancando y limpiando las paredes de la calle, pero de portería las tenemos que quitar nosotros. Gracias, Fernando. Está un poco trabajo levantar el nivel de temas. Apuntamos los temas de mantenimiento de Ramón Rocafull a Marcata. Apuntamos los temas de mantenimiento de Ramón Rocafull, a ver qué pasa con esos peraltes y un poco qué podemos arreglar. No teníamos
no teníamos conocimiento. Aparte de los temas de limpieza, que eso siempre es una cosa prioritaria, y en el Carmelo van saliendo de forma recurrente. Sobre el tema de las pantallas para la selección, no sé si te refieres a nivel de ciudad, sí que hay una plataforma con la que el Departamento de Deportes está hablando para buscar una ubicación y poner las pantallas. Se hizo mucho ruido con el tema de manera también muy intencionada, pero lo que ocurrió es que estaban pidiendo una ubicación concreta que tanto Mossos como Guardia Urbana desaconsejaban esa ubicación, porque había habido otras veces que se han puesto pantallas ahí, muchos problemas de seguridad. Entonces sí que se está trabajando con la plataforma que lo lleva para que tengan un espacio para los partidos de la selección, y lo está llevando el Departamento de Deportes como tiene que ser. No sé si te referías a que habíais hecho una solicitud específica para situar unas pantallas en el barrio de Carmel. Sí, solo una sola pantalla. Vale, pues en ese caso ya un sitio donde poder ubicarla. Vale, entonces... Perdone, si usted no ve en concreto la situación en la cual dice que va a haber problemas, tengo otra ubicación. Sí, sí, sí. Sistema controlado. Eso es lo que... La gente que podamos ya... Sí, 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 que ha quedado atendido, pero quizá por los medios corren mucho para hacer ruido con las cosas malas, pero no con las cosas buenas. Y sí que se está trabajando con esa plataforma para que tengan un sitio y se puedan ver los partidos. Yo lo que digo es un marco, ¿no? Sí, sí, sí. Quédate, pero el ocio también es importante y el deporte, el disfrute del deporte también. Comentabas, un pequeño apunte, por supuesto, de los temas de servicios sociales, de dinamización comercial, bueno, tenemos también como eje de comercial del Carmel, son muy importantes. Los temas de cultura, bueno, poner un ejemplo, hemos lanzado un concurso literario específicamente para jóvenes, dotado con una cantidad económica, ¿no? Pues, para que pueda haber una, digamos, un fomento, ¿no? Pequeño fomento desde nuestra humilde contribución que podemos hacer en el distrito, ¿no? Pues para que pueda haber un fomento de la literatura en colaboración con las bibliotecas en el distrito, ¿no? Y concretamente se presentó aquí en el barrio del Carmel. Sobre servicios sociales, esto sí que es una prioridad, y especialmente en el barrio del Carmel. Nos ha comentado, hemos hecho un comentario de los presupuestos, pero sí que es muy importante decir que, y sobre todo en barrios como en el Carmel, que las cuestiones vinculadas a servicios sociales van a ser una prioridad absoluta durante este mandato. Y eso quiere decir que también lo van a ser presupuestariamente. Quizá por eso haya menos recursos para otras cuestiones, pero consideramos que todos los temas vinculados a servicios sociales y asistencia de las personas más necesitadas son absolutamente prioritarios en Barcelona, y esto se nota en barrios como el Carmelo. De hecho, en el distrito se ha incrementado el 40% el presupuesto destinado a la atención a servicios sociales. Ha pasado del año anterior a este 2016, se ha incrementado de 6 millones a 10 millones de euros. Va a seguir siendo insuficiente, desgraciadamente, porque las necesidades son muchas, pero esos 4 millones de euros adicionales van a ir efectivamente pues a los barrios. Como servicios sociales utilizan criterios de renta para distribuir las diferentes ayudas, tanto a Gimbrán, como a Donas, como infancia desprotegida, pues van a ir lógicamente a los barrios con mayores necesidades sociales del distrito, como es este del Carmelo. Yo no quisiera extenderme más, pero simplemente señalarlo, porque esa es una prioridad, lo es para los presupuestos del 2016, y lo seguirá siendo para el resto del mandato. Esto no se ve en obras o en piedra, pero sí que se ve en resultados para intentar mitigar las desigualdades en el distrito. Por nuestra parte, creemos que está
está todo así sobre tres turons que habíamos comentado. Ah, sí, sobre tres turons, sí. Aquí hay un planeamiento aprobado desde el 2010. Y ese es el planeamiento, que se va a seguir. Obviamente, Tres Turons es una obra monumental porque afecta, es la mayor concentración de afectaciones urbanísticas de toda Barcelona, y tenemos la suerte de tenerla aquí en el distrito. Eso es una pieza a abordar en diferentes mandatos. Debería haberse empezado en el mandato pasado, pero no se ha empezado. Es una pieza a abordar, y aquí nosotros, como he dicho antes, comenzaremos por la zona de Marsan-Sant Roch, que, bueno, y algunas otras actuaciones pequeñas que quedaban determinadas en la fase cero. En el resto de espacios de Tres Turons se irá actuando de manera sucesiva, pero en este mandato, como hemos dicho, pues empezaremos por la fase de los vecinos, por eso, ¿no? Sí, por supuesto. Yeah. Empezaremos por la fase cero. No, ya no es para hablas, Gonzalo. Un segon. Vam responent a la ciutadania amb preguntes per ordre, que sempre acaba de respondre, no veurem si s'obre un altre torn o no, no deixem acabar de respondre. Hi havia dos temes sobre el tema dels serveis socials, com que afegir a la informació. A banda d'aquest augment de la dotació que el districte traspassa a l'Institut de Serveis Socials per fer la feina que fa des de serveis socials, també no sé si sabeu que s'ha fet un pla de treball en temes de salut a una vintena de barris prioritaris a nivell de ciutat, i un dels barris que els indicadors marquen que tenen unes necessitats específiques en temes de salut és el barri del Carmel. Això es desplegarà un pla específic de treball en temes de salut, i aquí s'ha fet una diagnosi que es començarà a compartir, es farà un grup de treball per anar a treballar tot això, i això es farà de manera acompanyada amb les entitats i amb els col·lectius de gent. Aquí hi havia coses que surten del Carmel d'indicadors negatius, però també hi ha coses que a diferència d'altres barris també surten molt positius, com és aquesta dinàmica del poble, que quan algú deixa d'anar al forn, que hi va cada dia des de fa 40 anys, també hi ha una xarxa informal d'alertes, que tot això també la diagnosi ho detecta. I per tant, es posa negre sobre blanc totes les necessitats, mancances en temes de salut, i es volen començar a treballar tornant de l'estiu. Pel que fa a les obres, ho apuntarem, això es fa un model de cartell que és un cartell tipus, igual que el Consell de Barri, el cartell també és tipus, i per això no permet gaire marge de poder posar tots els temes on demanava abans l'associació veïns. Hi ha un model de cartell que intentarem veure si dona més marge o no, i tornar a posar més informació. Sí, obrim un altre torn, una part de tu, Gonzalo. Si no hi ha més paraules, Gonzalo. Entonces, ahora, yo quería aclarir a qué temas. Has dit que des de la legislatura passada no es va fer res respecte a Tres Turons. Dir-te que la legislatura passada, es van invertir 15 milions d'euros en Tres Turons. Es va iniciar la fase 0. La fase 0, com coneixes, es fa sobre els terrenys municipals. Es va dur a terme recuperació de zones edificades en zones verdes, es va fer urbanitzacions, i es va fer al Carmel, es va fer al Guinardó i es va fer a Font de Pares. Això està documentat i no és objecte de discussió. Dir-te també que el nostre grup municipal, Convergència i Unió, el qual jo soc conseller, creu que hi ha la possibilitat que els veïns convisquin en un parc. És a dir, tenim dintre de la ciutat de Barcelona un problema d'habitatge importantíssim. I hi hagué l'any 2010 unes afectacions urbanístiques, que tu coneixes els números, que parlem de centenars de milions d'euros. El que no pot ser és privar d'habitatge a unes famílies que volen quedar-se i fer més gran el problema d'habitatge que té la ciutat de Barcelona. Què demano? Què demana el nostre grup? Que pugui ser compatible la gent que vol viure dintre de Tres Turons
en condicions de seguretat i en condicions d'habitabilitat, amb l'assistència de l'OTAN. Si és un tema d'al·lusions i de prestacions, si són demandes de grups municipals que tenen diferents espais, jo demanaria que les féssim en esplanari, no en diferents espais que els grups tenen per fer demandes en aquest govern. Gràcies, Pau. La subvenció és anar als plenaris. Jo només volia fer la precisió que ha dit la Mercedes. Això per això, com que ja l'ha fet, i ara feia demandes, clau. 15 milions d'euros és fer moltes coses a Tesla, Mercedes. Doncs, si no hi ha cap altra paraula, doncs aixequem el Consell de Barri, gràcies als igualments que han aguantat fins darrere.